Bé, bona tarda. Anem a donar inici a aquesta sessió plenària regular del mes de maig. Excusem la senyora Fàbregas, que s'incorporarà en breu. El primer punt és aprovació de l'acte de la sessió anterior i ordinària del dia 7 de maig. Es pot aprovar? Sí? Queda aprovada. El segon punt és donar compte de les següents resolucions d'alcaldia de la 21 a la 29, de Junta de Govern Local, de la 20 d'abril a l'11 de maig, amb dues incloses, i de les regidories delegades de Territori i Medi Natural, de la número 11 a la número 20, d'actuacions públiques d'urbanisme, barri antic i patrimoni, de la 141 a la 205, de Seguretat Ciutadana i Protecció Civil, de la número 12 a la número 16, de Via Pública i Serveis, de la 113 a la 283, de Governació de la 73 a la 107 i de Benestar Social de la 14 a la 32. Ens podem donar per assabentats de les diferents resolucions, ens donem per assabentats. Tercer punt és donar compte dels informes d'informació trimestral i de morositat del primer trimestre del 2018. També es va presentar en comissió informativa, es podem donar per assabentats. Hi ha alguna intervenció? Sí, per part de la CUP. Senyora Huguet, endavant. Sí, gràcies. Primer de tot agraïm també la persistència un cop més del CDR i de l'Assemblea Nacional. Només persistim, donarem resposta a tants atacs i recuperarem drets i llibertats, o sigui que moltes gràcies. I en quant al punt tercer, de donar compte dels informes de subministrament d'informació trimestral i de morositat del primer trimestre del 2018, sabem que aquest punt és només per donar compte, però sí que ens agradaria fer algun comentari, ja que considerem que aquesta és una informació que ha de tenir la ciutadania i que cal fer també pública en el ple. Informe rere informe i trimestre rere trimestre i any rere any llegim la mateixa frase als informes. S'observa un grau d'execució baix de les intervencions previstes o les inversions s'han executat en un percentatge molt baix. Frases que confirmen una sensació. L'Ajuntament de Valls fa temps que està aturat. I sí, sabem que totes les actuacions han de complir uns tràmits, que hem viscut uns mesos complicats per culpa de la repressió i que hi ha moltes coses que no comprenem perquè no estem governant. Però aquestes frases venen de molt abans de l'1 d'octubre. Potser, i només potser, si alguns de vosaltres no portéssiu una legislatura més pendents d'altres ens que de Valls, avui aquesta frase s'hauria esborrat de l'informe de l'interventor. Potser, si alguns de vosaltres haguéssiu estat una mica més per l'Ajuntament de Valls, tindríem uns plens amb més contingut. I potser, només potser, ara que s'apropen les eleccions, començarem a veure tots aquells projectes i totes aquelles actuacions que misteriosament porten mesos estancades. Anirem veient. Molt bé, senyora Huguet, dir-li que això de les inversions sempre passa en cada legislatura. Jo ja en porto 4 al capdavant de la regidoria d'Hisenda i cada any vostès o un altre grup parlamentari diu que s'executen molt poc les inversions del començament de la legislatura i s'acaben executant més al final del mandat. I això és per un tema molt simple i molt senzill de contractació, de processos de contractació i d'acumular les inversions necessàries i el finançament necessari per dur a terme aquestes inversions. Aleshores, hi ha processos de contractació, hi ha obres grans, hi ha aspectes tècnics des d'aquest punt de vista que la llei de contractació emana moltes garanties i així ho fem des de l'Ajuntament, havent-hi només els criteris només objectius, no tenim criteris subjectius a les meses de contractació i per tant són obres que s'estan desenvolupant i que segurament quan estan finalitzades o quan avança l'obra queden meritades amb el projecte d'inversions. Ens agradaria fins i tot que n'hi haguéssim pogut haver més, en el sentit que tenim romanents de tresoreria positiu i fruit de la limitació que ens posen per part de l'estat espanyol pel que fa a l'aplicació d'aquest romanent, estem parlant del voltant de 4 milions d'euros que no podem aplicar a inversions. Per tant, encara hi podrien haver més inversions en aquest sentit pressupostades. D'aquí a dir que l'Ajuntament de Valls està aturat, doncs home, li he de dir que no estic d'acord amb la seva afirmació, que és una valoració que no se'n pot destreure d'aquest informe. D'aquest informe que se pot destreure és que l'Ajuntament de Valls és un ajuntament sanejat, és un ajuntament que paga bé els seus proveïdors, que paguem
al voltant d'unes mitjanes molt baixes, jo diria que pràcticament al comptat, que tenim un endeutament que se situa a final d'any al voltant del 60%, per tant és un ajuntament sanejat i que a més fan obres. Jo crec que només cal passejar-se pels carrers de la ciutat d'aquest últim mes, aquests últims 2 mesos, hi veuran el Jacint Verdaguer, veuran la carretera de Barcelona, veuran la carretera del Pla, veuran el claveram de Cases Verdes, veuran l'aparcament del Carme, veuran el pati de l'escola Enxaneta, veuran les obres d'aquí de la muralla de Sant Antoni, etc., obres que s'estan desenvolupant i que s'estan fent. Per tant, he de dir que entenc que cadascú té el seu posicionament polític, però que no comparteixo en absolut la seva diagnosi en aquest punt. Hi ha algú més que vulgui fer alguna explicació sobre aquest punt? No ens podem donar per assabentats. Doncs passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és el quart punt de l'ordre, que és incoar expedients per atorgar el títol de reconeixement de la ciutat, tal com es va acordar en Junta de Portaveus, amb tots els grups. Incoaríem avui expedients, saben que és un procediment que comença ara, que hi ha una incoació inicial i una incoació final, i que posteriorment d'aquest procés administratiu ve un acte més institucional en el qual ho atorguem. Se tendeix a fer 2 cops, això no està escrit enlloc, ni cap reglament ni enlloc, però 2 anualitats pel que fa en una legislatura. Vam fer l'anterior ara fa 2 anys, aquesta seria l'última vegada d'aquesta legislatura, i pel que fa ens trobem a proposta de títols de reconeixement, títol pòstum, el reconeixement al senyor Àngel Soler i Guasch pel reglament d'honors i distincions en la seva tasca en el món gastronòmic de la ciutat de Valls, que es designarien com a instructor el grup municipal del Candidat d'Unitat Popular, que no sé si heu decidit qui ho fa de vosaltres, sí? La senyora Esther Huguet, el senyor secretari, seria la que faria d'instructora en aquest punt. També a proposta el títol de reconeixement a la senyora Àngela Rull Segú, que fou regidora la primera legislatura en el món de política local com a dona, que va entrar aquí l'any 79. També aquest expedient seria realitzat per part del Partit Socialista, la senyora Rosa Maria Ibarra. També com a títol de reconeixement a una entitat, a l'associació Egueiro de la nostra ciutat, per la tasca a favor del món social amb la integració de col·lectius amb dificultat de la ciutat, que l'instructor seria el senyor Jordi Cartanyà d'Esquerra Republicana de Catalunya. I també un altre títol de reconeixement al senyor Francesc Fàbregas i Bonet per la seva dedicació al món editorial i periodístic i per la seva vinculació a la vida social i cultural de la ciutat, que l'instructor seria el senyor Ramon Font, entenent que s'instrueix en nom de tot el ple i de tota la unanimitat que es va expressar per part dels diferents portaveus. Proposta també del títol de reconeixement, finalment, el senyor Rafael Castells i Pris, que per la seva vinculació i dedicació al món econòmic i a la vida social de la ciutat en diferents àmbits, que també l'instructor d'aquest expedient faria el senyor Francesc Caballero Rístol. Per tant, ara tocaria als instructors la seva tasca i la seva feina per instruir, com sempre, amb el suport de l'Institut d'Estudis Vallencs. Es pot aprovar aquests títols de reconeixement? Sí? Hi ha paraules, hi ha interventors, hi ha accions? No? Hi ha paraules per part de la CUP. Senyor Robert, endavant. Sí, bé, gràcies, bona tarda. Bé, nosaltres ja us vam comentar, aquests títols de reconeixement sempre són consensuats i en aquest cas també és així, però sí que ja ho vam manifestar prèviament i ens agradaria tornar-nos a trobar i trencar una mica més el cap per mirar si poguéssim incloure encara alguna persona més i si pogués ser una dona encara millor per tendir en aquesta paritat que costa a vegades en aquests reconeixements, ho sabem tots, que el format d'aquests reconeixements i de la societat en si fa que sigui difícil tendir-hi, però que si ens poguéssim tornar a trencar el cap una mica més encara ens sentiríem millor. Molt bé, ja sap la resposta positiva que hi ha per part d'aquest alcalde i per part dels diferents portaveus i la següent junta de portaveus, si convé se'n pot parlar i tractar amb més profunditat aquest punt. D'acord?
entenc que s'aprova per unanimitat, sí? Queden aprovats, iniciem aquests expedients. D'acord? Entrem a l'àmbit de l'àrea de serveis interns i transparència, regidoria d'Hisenda i Finances. Punt 5K de l'ordre del dia, aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit de l'Ajuntament 1/2018. També es va passar per informació per la comissió informativa, els diferents reconeixements extrajudicials de crèdit, que pugen un total, pel que fa, si els sembla, tractem conjuntament el punt 5è i el punt 6è. Pel que fa a l'Ajuntament de Valls estaríem parlant d'un import de 34.386,35 euros amb diferents conceptes, i pel que fa al grup de serveis i sanitaris Sant Roc, també el /1/2018, de 59.741,98, estaríem parlant també en aquest sentit qüestions tècniques, de manteniment tècnic, d'inversions tècniques de l'hospital. Alguna intervenció en aquest punt? Sí? Senyor Font? Gràcies, senyor alcalde. Entenc que fem els dos punts. Sabem que es tracta de responsabilitats, de factures de l'exercici anterior, com ja s'ha dit, les quals l'Ajuntament s'ha de fer càrrec i procedir al pagament d'aquestes despeses. Sempre hem dit, ser conscients que no acostuma a ser generalment responsabilitat del consistori que s'hagin de pagar fora del curs que pertocaria, que seria bo que aquesta pràctica sovintegés al mínim possible. Per tant, no hi votarem en contra, però ens abstindrem per coherència amb el nostre posicionament amb tot allò relacionat en matèria pressupostària del govern. Gràcies. Hi ha alguna intervenció més? Sí, senyor Caballero. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres, en aquest cas, i com és habitual en tots els plenaris que es debat aquesta qüestió, el nostre vot serà d'abstenció. El vot serà d'abstenció per coherència amb el que vam votar en el seu moment els pressupostos i, per tant, és una modificació d'això d'aquí. Però, per altra banda, en aquell moment cal recordar que els pressupostos van votar en contra, però sí que mantenim sempre l'actitud de ser vot d'abstenció, perquè entenem que, a més, en aquest cas, les coses que s'han de pagar per part de l'Ajuntament. I, per tant, tot i mantenir la coherència, el vot d'abstenció és en aquest sentit que som coherents amb el que vam votar en pressupostos, però al mateix temps demanem que es cobreixin els deutes que hi hagi amb els nostres proveïdors. Gràcies. Per part del PSC, senyora Ibarra. Sí, gràcies, bona tarda. Bé, nosaltres també ens abstindrem en aquests dos punts perquè també entenem que, evidentment, per un principi de no enriquiment injust, l'Ajuntament ha de pagar aquestes factures. Entenem, però, que és una pràctica que no s'hauria de portar a terme i aquelles factures, sobretot les que han entrat, diguéssim, a l'octubre o al novembre, s'haurien de poder pagar dins de l'exercici. Més enllà d'això, realment és una quantitat molt minsa relacionada amb el total del pressupost de l'Ajuntament de més de 25 milions. Per tant, per totes aquestes raons ens abstindrem. Hi ha alguna intervenció més? No? En tot cas, no és que siguin factures entrades a l'octubre i al novembre, sinó que són factures de l'octubre i el novembre que el proveïdor ha entrat quan ja s'havia tancat la liquidació del pressupost. I aleshores no és tant un tema administratiu de l'Ajuntament com a vegades és que són factures que arriben tard i que per tant no es poden aprovar a l'any en curs i que s'aproven ara. I jo crec que hem d'estar satisfets perquè amb la voluntat de tendir a zero, doncs ja estem amb uns imports molt minsos i per tant jo crec que és una bona línia la que hem postat l'Ajuntament en aquest temps. Entenc que votació, senyor secretari. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Dotze vots a favor i 8 abstencions. Molt bé. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Setè, aprovació de l'expedient de modificació de crèdit 5/2018. Aquest expedient de modificació de crèdit només és de despesa corrent. Ja els vam avisar a la comissió informativa que teníem voluntat de passar un d'inversions segurament al pròxim ple. Pel que fa a aquest expedient de despesa corrent és de cara a donar més ajut econòmic a la colla joves i a la colla vella de cara al viatge a Washington de l'Smithsonian que realitzarà el mes de juliol, just passat a la Festa Major de Sant Joan, una aportació de 50.000 euros més per colla, en la qual hi podran anar molts més ballencs. És un fet, jo crec que sense precedents, que potser només es veurà un cop a la història de la ciutat. Les dues colles
actuant a Washington amb el Festival de Cultura Popular més important dels Estats Units i per tant crec que és una bona iniciativa que l'Ajuntament pugui col·laborar. També hi ha més aportació econòmica per a activitats d'acció cívica de la regidoria d'Acció Cívica i Joventut, 20.000 euros més entre activitats tan importants com la del Pessebre Vivent, amb múltiples activitats que es realitzen durant tot l'any, i també de promoció econòmica, 12.000 euros, també de cara a compensar un pagament que hi va haver per part dels 3 toms, per part d'aquesta regidoria que s'havia de fer per prestació de serveis. Les disminucions total puja a 132.000 euros i les disminucions són de despeses estructures que ha comprovat la liquidació del pressupost, vèiem que hi havia un cert marge per tal de poder ajustar aquestes despeses de cara a final d'any i per tant són despeses d'estructura, electricitat, etc., telèfons, despeses jurídiques, que hi pot haver un cert marge per tal de poder destinar aquests recursos en aquests 4 àmbits. Hi ha alguna intervenció en aquest punt? Sí, senyor Font? Gràcies, senyor alcalde. En aquest punt, en aquesta modificació de crèdit, tenim pensaments diversos, diferents opinions. D'una banda, ens satisfà que es doti de més recursos a una àrea com acció cívica per al desenvolupament d'activitats que trobem interessants i que poden fomentar la participació de la ciutadania en les mateixes. D'una altra, ens fa ser molt reflexius sobre l'aportació de 50.000 euros per a cada una de les 2 colles importants de la ciutat, 100.000 euros en total. I ens fa meditar perquè hi trobem aspectes molt positius i un aspecte que ens desperta sentiments contradictoris en considerar que es tracta de molts diners. És allò que per a uns els semblaran ben destinats i per a d'altres no tant. En tot cas, està clar que són decisions que ha de prendre el govern municipal sospesant aquestes qüestions. Com deia, també he parlat d'aspectes positius, a banda de la quantia de l'import de la que ara feia esment. És evident que destinar un ajut com aquest a les colles permetrà que tinguin més representació de castellers en un desplaçament força important. I a la vegada cal considerar aquest viatge com una oportunitat més per promocionar no només el fet casteller, la nostra cultura, el nostre folklore, sinó també el territori, en un escenari, un aparador que pot resultar ben interessant. A les diferents modificacions de crèdit que presenta el govern solem votar en contra. En aquest cas ens abstindrem pels arguments que he citat. Gràcies. Hi ha alguna intervenció més? Senyor Caballero. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Seguint el mateix argumentari que amb els punts anteriors de l'ordre del ple, nosaltres no vam votar a favor del pressupost d'aquest any i, per tant, qualsevol modificació que es faci d'aquest pressupost nosaltres contestarem amb una abstenció. Són coses que es poden debatre, el senyor Font en feia referència a unes abans, però a mi em preocupa també un fet potser anecdòtic, però quan també hi ha una reducció de la retribució laboral de la via pública i com que precisament en el plenari passat vam estar parlant de que no hi havia intenció de reduir la figura de la brigada i que es volia incentivar, que era una cosa temporal, em preocupa que es redueixi la partida directament en aquest moment amb 20.000 euros per atribucions i en 5.000 amb el que és tema de seguretat social. Entenc que és això, AS social. Per tant, és reiterar si és una casualitat o si té alguna cosa a veure amb el plenari que vam estar comentant en el plenari anterior. Moltes gràcies. Senyora Ibarra. Sí, gràcies. Bé, nosaltres en aquesta vegada també ens abstindrem en aquest punt. Tot i que normalment en les modificacions de crèdit el que fem és votar-hi en contra, perquè van estrictament relacionades en el pressupost i en el pressupost hi hem votat en contra. Ens abstenim en aquest punt perquè entenem que planteja unes modificacions d'increments importants en les partides de promoció de la ciutat, perquè nosaltres entenem que no només és la partida de promoció que deia el senyor Batet dels 3 toms, sinó que també el fet d'aportar aquests diners, 50.000 euros més dels que ja es donen a les colles castelleres, també és una acció de promoció de la nostra ciutat. Les nostres colles finalment són ambaixadores de Valls i per tant el fet que puguin anar més castellers, en més bones condicions en aquests viatges a l'estranger, realment el que fa és que el nom de la ciutat també hi viatgi. A banda que entenem que això fa que liderin també el món casteller en el món casteller català i per tant nosaltres ho valorem positivament.
Igual com aquests 12.000 euros també en promoció o les activitats d'acció cívica. Per tant, ho valorem positivament. Sí que m'agradaria fer una reflexió que ja apuntava el senyor Font a l'inici, que hi ha persones que entenen, hem vist quan ha sortit la notícia per les xarxes, que hi ha persones que entenen que són diners excessivament, que estan excessivament en aquest sentit. Nosaltres ens reiterem en aquest fet que no és només una acció lúdica d'unes colles castelleres, sinó que és una promoció de la nostra ciutat i en tot cas sí que demanar-los que, per exemple, hem vist alguna queixa de la colla dels castellers per la il·lusió, que en algun moment puntual no s'han sentit prou acompanyats. Home, doncs estaria bé que això es mirés de solventar, però dir-los que ens sembla correcte aquest acompanyament o aquesta sobredotació que es fa a les colles castelleres de Valls i per tant per tot això ens hi abstindrem. Per part de la CUP, senyora Vicente. Sí, gràcies. El fet de presentar una modificació de crèdit a 2 mesos d'haver aprovat els pressupostos, si tenim en compte que les prioritats de l'equip de govern no són les nostres i sobretot per coherència amb el que vam votar a l'aprovació dels pressupostos, el nostre vot a aquesta modificació serà en contra. Celebrem, però, que dels 132.000 euros n'hi hagin 20.000 destinats a acció cívica, al·legació que des de la CUP ja fèiem i que no va ser acceptada només fa 2 mesos. Ens agradaria saber la destinació real i detallada d'aquests 20.000 euros. I fent referència a les reduccions, ens sorprèn que quasi totes siguin partides de manteniment i subministrament. De fet, quan la CUP fa aquest tipus d'al·legacions, ajustant aquestes despeses, se'ns qüestiona afirmant que ja estan molt ajustades. Gràcies. Molt bé, dir-los que entenc que un suport amb aquesta modificació que presentem com a Ajuntament. Crec que hi comparteixo amb vostès de la importància dels xiquets de Valls, de la colla joves i de la colla vella en l'àmbit de promoció de la ciutat. Sens dubte és un punt estratègic com a ciutat i un fet excepcional com el que hi és ara. És evident que si contem els 100.000 euros que aportem per colla, més els 60.000 euros que pertoquen de subvenció anual, subvenció per l'activitat que realitzen les diferents actuacions aquí a l'Ajuntament, estem parlant de 160.000 euros per colla, que en total són 320.000 euros. Estem parlant de molts recursos destinats a les dues colles. De fet, jo diria que crec que no s'havia hagut mai. Sí que és cert que l'Ajuntament havia col·laborat amb diferents viatges, és a dir, hi havia la cultura que quan hi havia un viatge internacional l'Ajuntament també col·laborava econòmicament pels desplaçaments amb aquesta visió que compartim de promoció de la ciutat i que hi pugui haver. I sens dubte el Festival Smithsonian i el fet que hi hagi les dues colles val a dir que hi ha una aportació important per part de l'Ajuntament, però també hi ha una aportació important per part del Govern de la Generalitat de Catalunya i també de la Diputació de Tarragona i fins i tot s'està buscant si hi ha alguna possibilitat, alguna altra sponsorització que ho acabarem de veure aquesta setmana perquè ja s'han d'anar tancant tots els aspectes. Això es va parlar amb les dues colles i mostrar la satisfacció de cara a poder això, que hi puguin haver. No és un tema de qualitat del desplaçament, sinó és un tema de quantitat, que hi puguin anar al voltant d'uns 180 castellers per colla, que aquest seria l'objectiu establert, que podria també garantir una bona actuació en un festival de cultura popular que sens dubte tindrà una transcendència molt potent amb la línia també hi ha el Museu Casteller i de tot el que això implica com a ciutat i també com a país, i és la contribució que fem Valls amb el conjunt de Catalunya coherents amb el nostre tarannà i la nostra manera de fer. També valorar positivament els 20.000 euros que hi ha a la regidoria d'Acció Cívica, que estic convençut que la regidora en comissió pot entrar més en detall. És evident que el pessebre vivent s'ha fet molt gran i que requereix de més esforços econòmics en aquest sentit, a tots els voluntaris que el fan possible. I també des d'un punt de vista de promoció, continuar. Ja els dic, és un quelcom molt simple d'algunes partides que s'han reajustat, que consideràvem que
que hi havia sobrant i ja s'ha mirat bé tots els àmbits de personal, vull dir, pel senyor Caballero i per totes les partides que s'hagin pogut mirar de cara a ajustar i de cara a tirar més de forma concreta. I en tot cas, si són coses que vostès ja volen, doncs el que haurien d'estar contents. És a dir, no, nosaltres això ja ho dèiem, doncs votin a favor. És a dir, si això és coherent amb el que vostès defensen, el que no és coherent és votar en contra. En tot cas, el que hauria de ser coherent és votar a favor de les coses que vostès defensen. I per tant, en aquest sentit, entenguin la dialèctica, els invito a reflexionar i a donar suport a unes partides que sens dubte són importants i que afecten a entitats culturals de la nostra ciutat. Si no és així, entenc que passem a votació. Endavant, senyor secretari. Sí. Vots a favor? En contra? Abstencions? 12 vots a favor, 3 en contra i 5 abstencions. Molt bé, passaríem a l'apartat de mocions. 8è punt de l'ordre del dia, moció presentada pels grups de Crida per Valls CUP, Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya en el suport al professorat de l'IES Palau de Sant Andreu de la Barca. Comencen els grups defensant el posicionament, començant per la CUP. Sembla bé, qui defensa el posicionament? La senyora Huguet, endavant. Gràcies. Els fets de l'1 d'octubre van donar la volta al món i van colpir el nostre país. I per aquest motiu, el retorn a les aules el dia 2 d'octubre no va ser un retorn convencional, ni a l'Institut del Palau de Sant Andreu de la Barca ni a qualsevol centre educatiu d'aquest país, per sort. Els debats sorgits a les aules sobre aquest tema es van fer a partir dels valors que promou i reivindica l'escola pública catalana, el respecte, l'empatia, la diversitat i l'esperit crític. El dia 3 d'octubre, el diari ABC va publicar una primera notícia que feia referència a la suposada gestió que l'Institut havia fet de les situacions del dia anterior. A partir del dia següent, el 4 d'octubre, van fer un acte de presència a la porta del centre diferents mitjans de comunicació, començant a difondre's un relat segons el qual s'hauria ferit la sensibilitat d'alguns alumnes. Totes les queixes van anar a les càmeres i cap d'elles van ser canalitzades cap a la direcció del centre educatiu o al professorat o a l'inspector o al Consell Escolar Municipal. El dia 27 d'octubre, els serveis territorials del Baix Llobregat responien als representants sindicals a la Junta de Personal que la inspecció havia dut a terme les pertinents indagacions i que no s'havia trobat cap indici d'actuació indeguda. Alhora, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca convocava les famílies implicades i el director de l'Institut a una trobada a la qual les famílies afectades no s'hi van presentar. Durant tots aquests mesos, la pressió comunicativa ha fet molt de mal, tant a l'alumnat com als docents. Aquestes acusacions han estat i continuen sent gravíssimes. La judicialització del problema continua sent un atac contra la llibertat d'expressió. La fractura social es crea quan en comptes de voler acceptar diferències i crear debat crític, es divulguen i es publiquen els noms, cognoms i fotografies del professorat afectat, al Mundo del 29 d'abril del 2018. Només per una estratègia de generar escarni d'instrumentalització política. Llavors, senyores del 155, voleu seguir parlant d'ètica? Aquesta campanya només pretén desacreditar el model educatiu públic català, atribuint-li una funció adoctrinadora i generadora de fractura educativa i social. Tot plegat, però, ens fa més fortes i amb més convicció de la necessitat de generar esperits crítics a les aules de les nostres escoles públiques. Alçarem les veus contra la pressió i la criminalització dels i les docents. Mostrem la nostra solidaritat amb el professorat, demanem l'immediat arxivament del procediment judicial obert i exigim que s'aturi la campanya de criminalització de l'ensenyament públic català i ens refermem amb l'absolut compromís dels valors de la convivència i la pau. Des de l'1 d'octubre hem après a ser més poble que mai. Gràcies. Per part de Convergència i Unió, senyor Martí Barberà. Bé, la defensa de l'escola catalana
la defensa del model lingüístic de Catalunya, el model de convivència de l'escola catalana ja fa anys, des de l'inici de la LOMCE amb el Partit Popular, que és atacat, qüestionat injustament i vol ser enfonsat. Ciutadans, de fet, és un dels eixos bàsics de la seva presència, del seu objectiu, que és trencar tot aquest model de cohesió i convivència que és l'escola catalana, que és el sistema educatiu de Catalunya, que en aquest cas té una llei, que és la Llei d'Educació de Catalunya, que té un ampli suport del Parlament. Una cosa més i que s'ha agreujat en aquest temps, i més sobretot després del referèndum de l'1 d'octubre i de totes les càrregues de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil contra aquella gent que van votar i volien votar democràticament què volem ser i què volem que Catalunya sigui, ha suposat una pressió comunicativa en molts aspectes. En aquest cas hi ha hagut 2 centres, 2 espais, on els docents han estat més enmig de la pressió comunicativa, però en total hi ha hagut més de 150 requeriments del Ministeri d'Educació de Catalunya, que en aquells moments era qui ostentava la responsabilitat pel 155, i que s'han anat treballant individualment i que s'han anat desestimant per part de la Inspecció i del Departament d'Ensenyament. Però de fet és quan la pressió comunicativa va caure sobre la Seu d'Urgell, sobre el centre Albert Vives, sobre el Pau Claris, sobre la Salle, és quan passa això a judicialitzar-se. Allò que sempre diem, temes polítics s'haurien de solucionar amb mesures polítiques i no portant-ho a la justícia. En aquest cas, al Palau, a Sant Andreu de la Barca, municipi on hi ha un govern entre socialistes i ciutadans, on la regidora d'Ensenyament és de Ciutadans, on hi ha una casa quartel important de la Guàrdia Civil, on hi ha els grups de reserva i seguretat antidisturbis, el GRS4, entenem que aquests docents saben en quin municipi estan, saben que allí hi ha fills d'agents de la Guàrdia Civil i mai hi havia hagut cap problema de convivència. Per tant, la problemàtica l'apareix quan 9 famílies es queixen dels docents. Entendrem que no només hi ha 9 alumnes que són fills de guàrdies civils en aquest centre. Per tant, aquestes 9 queixes passen a ser gestionades pel Departament d'Ensenyament i passen a quedar arxivades per la inspecció. És en algun moment quan la mateixa Fiscalia, amb uns informes de la mateixa Guàrdia Civil, judicialitza aquests 9 docents, que per cert, la moció l'hauríem d'actualitzar, perquè 5 ja han quedat arxivats els seus problemes i esperem que els altres 4 també quedin arxivats les seves acusacions. En aquest sentit, aquestes 9 famílies en cap moment van seguir, com diu la moció, cap tràmit dels que ja hi ha estandarditzats per problemes de convivència als nostres centres educatius. No hi ha cap queixa formal, no hi ha cap gestió interna pels òrgans corresponents que detecti això, sinó que el que es fa és que hi ha unes famílies que ho denuncien i es porta a la justícia. Jo vull remarcar que aquests docents, aquest claustre, aquesta comunitat educativa, aquella associació d'AMPAs, aquell consell escolar, han patit una pressió comunicativa molt important. I l'han patit més perquè no han volgut defensar-se públicament per no fer del debat encara un problema que afectés els alumnes d'aquell centre educatiu, sinó que ho han hagut de patir i en tot cas som nosaltres els que amb accions de suport extern podem anar sent veu d'ells perquè ells pràcticament o quasi nul·lament han sortit als mitjans per no polemitzar i trencar la convivència que sí que existeix en aquest centre. Per tant, cal remarcar que tot i patir, ser assetjats, ser assenyalats pels mitjans o alguns mitjans de comunicació de Madrid han hagut de patir, sofrir amb esforç però molt de seny aquesta gestió pedagògica de la situació per no trencar per un futur la convivència d'aquest institut al Palau. Què han patit també aquests docents? Doncs allò que molts docents de Catalunya poden patir en aquests moments. Una manera d'anar cap a l'autocensura. Per exemple, els segadors és un cant que s'ha d'ensenyar a l'educació primària que està dins el currículum. Què han de pensar els docents quan veuen que el partit que ha guanyat les eleccions, que no pot governar perquè no té majoria però que guanya les eleccions, el Parlament, quan se canta els segadors, no s'aixeca ni canta. Doncs què poden pensar? Doncs que en aquests moments la seva feina en qualsevol moment pot ser judicialitzada.
Per això des d'aquí és una oportunitat que tenim per encoratjar-los, mantenir l'esperit de l'escola catalana, mantenir el model d'immersió lingüística, mantenir el model de convivència entre tots, perquè tots en l'escola catalana hi són rebuts, no s'adoctrina ningú, però també hi ha llibertat d'expressió i també hi ha treball per poder cada un pensar com vulgui. De fet, el model d'escola catalana de la LEC, el model d'immersió, ja parla de convivència i cohesió. I parla que en l'aula, en el centre i en l'entorn, és feina de l'escola i del projecte de convivència assegurar i garantir la participació, la implicació i el compromís de tota la comunitat escolar. Ajudar cada alumne a relacionar-se amb si mateix, amb els altres i amb el món. Potenciar l'equitat i el respecte a la diversitat de l'alumnat en un marc de valors compartits. Fomentar la mediació escolar i la cultura del diàleg com a eina bàsica en la gestió del conflicte. Fomentar una cultura de la pau i la no violència juntament amb els valors que fan possible preservar i enriquir la vida de totes les persones. D'aquí que el moviment majoritari a Catalunya tingui aquestes característiques, reivindicatiu però pacífic. Per això ja, i per acabar, l'Albert Einstein deia: jo no ensenyo als meus alumnes, per tant, ni els adoctrino ni fa el que Albert deia d'espanyolitzar. El que fem aquí a Catalunya és el que l'Albert Einstein diu: jo no ensenyo als meus alumnes, només els proporciono les condicions perquè puguin aprendre. Per tant, com a grup, defensem, com no pot ser d'una altra manera, i donem ple suport i solidaritat al professorat de l'Institut del Palau, de la Seu d'Urgell i de tot Catalunya. Demanem i esperem, perquè així serà, que s'arxivin judicialment els assumptes oberts, perquè no hi haurà fonament de cap de les maneres. Continuarem, dins de les nostres possibilitats i institucions, protegint el professorat, tot i tenir el 155 a sobre. Hem d'ajudar a aturar la campanya de criminalització dels docents i l'ofensiva contra l'ensenyament de l'escola catalana, de tota l'escola catalana, i també mantenir el nostre compromís amb la convivència i la pau entre totes les persones, que són els acords que la moció exposa. Per part d'Esquerra Republicana, el senyor Òscar Peris. Moltes gràcies, l'alcalde. Primer que tot, també saludar la gent que ens acompanya en el ple, els companys de l'Assemblea i del CR d'aquí de Valls de l'Alcamp, i que millor que per contextualitzar la defensa d'aquesta moció, llegir, i crec que en primera persona, el comunicat que va escriure la mateixa comunitat educativa i professorat de l'institut que avui ens ocupa. Per tant, faré lectura d'aquest comunicat per contextualitzar molt bé la ubicació, sobretot, dels fets i per saber una miqueta com s'ha anat desenvolupant tota aquesta situació, malauradament per ells. El dilluns de Sant Jordi, 23 d'abril del 18, es feia pública, a través dels mitjans de comunicació, la denúncia de la Fiscalia Especialitzada en Odi i Discriminació envers 9 dels nostres docents de l'Institut al Palau de Sant Andreu de la Barca. Segons aquesta, els dies 2 i 20 d'octubre del 2017, alguns professors del centre haurien vexat els fills de guàrdies civils per raó de la seva nacionalitat i injuriat els cossos de seguretat de l'Estat. Ni en la denúncia ni en la divulgació oficial que se'n va fer es va prendre en consideració les declaracions del professorat realitzades en el mes de gener davant de la Guàrdia Civil, que negaven taxativament aquelles infonamentades acusacions. Els fets de l'1 d'octubre van donar la volta al món i van colpir el país, i per aquest motiu el retorn a les classes del dia 2 d'octubre no és un retorn convencional. A l'Institut al Palau, com en molts altres centres de Catalunya, els debats sorgits a les aules sobre aquest tema es van fer partint dels valors que promou i reivindica l'escola pública catalana i que l'Institut al Palau sempre ha fet seus: respecte, empatia, diversitat i esperit crític. Les expressions que s'atribueixen a la denúncia a alguns docents del centre no són certes i tergiversen les diverses intervencions a les classes. El dia 2 d'octubre, el professorat del Palau, que així ho va desitjar, es va sumar a la convocatòria d'aturada de 15 minuts a les 12 del migdia davant les portes de l'Institut per la pau i la no violència. Abans de les 12, el professorat va acompanyar l'alumnat d'ESO al pati, que queda a l'acte exempt de la porta, on hi havia establerts uns docents de guàrdia per efectuar la vigilància del pati durant 15 minuts. Els alumnes que es trobaven allà van romandre aquests 15 minuts sense realitzar cap activitat específica. El dia 3 d'octubre, el diari ABC va publicar una primera notícia que feia referència a la suposada gestió de l'Institut havia fet de la situació del dia anterior. A partir del dia següent, del 4, van fer acte de presència a la porta del centre diferents mitjans de comunicació, començant a difondre's un relat segons el qual s'hauria ferit la sensibilitat d'alguns alumnes.
Tot i que fins a dia d'avui no s'ha registrat cap queixa formal ni al centre ni als serveis d'inspecció, el mateix 3 d'octubre ja es van activar els mecanismes docents habituals per generar espais de trobada entre alumnat, docents, institució educativa i l'AMPA, amb l'objectiu d'abordar la situació, contrarrestar el relat esbiaixat que s'estava projectant i garantir la intimitat de l'alumnat. El 27 d'octubre, els serveis territorials del Baix Llobregat responien als representants sindicals a la Junta de Personal que la inspecció havia dut a terme les pertinents indagacions i que no s'havia trobat cap indici d'actuació indeguda. Alhora, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca convoca les famílies implicades i el director de l'institut a una trobada a les quals les famílies afectades no s'hi van presentar. El dia 6 de novembre, el Consell Escolar, màxim òrgan responsable de la cura de la convivència entre el centre i el qual tenen representació professorat, famílies, alumnes i ajuntament, aprovava per assentiment unànime un comunicat en el qual es rebutjaven les greus acusacions contra el professorat i en defensa de la professionalitat dels docents. La nostra indefensió, però, era total. Encara més, quan es va citar en els primers dies de gener els professors del Palau davant de la Guàrdia Civil. Durant aquests mesos, la pressió comunicativa ha fet molt de mal a l'alumnat com als docents, que havíem optat per no incentivar el debat públic per deixar espai a la dinàmica educativa. Prioritzar-la per damunt de la defensa envers les crítiques i l'hostilitat que hem rebut i continuem rebent. Malgrat tot, en lloc d'arxivar el cas, la Fiscalia ha impulsat l'inici d'un procediment judicial tan desorbitat com inadequat, utilitzant els qualificatius del síndic de Greuges en el seu informe del 2 de maig del 18, tal qual citava. Llavors, així, el dia 24 d'abril, després de l'aparició en premsa de la denúncia de Fiscalia, l'Assemblea de Professors va decidir trencar el silenci, tot mantenint sempre la intimitat i el respecte d'uns i altres. Tenim dret i esdevé urgent defensar-nos de les crítiques injustificades, del qüestionament de la nostra professionalitat i de l'atribució de delictes que no s'han comès. Però, com era previsible, la divulgació de l'anunci i la posterior publicació dels noms, cognoms i fotografies del professorat afectat al diari El Mundo van tenir ressò en alguns mitjans de comunicació en clau d'escarni, d'instrumentalització política, causant l'assenyalament del professorat implicat, però també dels alumnes que se citen, danyant a tota la comunitat educativa. Aquella malintencionada divulgació ha desatès tota ètica en no respectar la presumpció d'innocència i limitar-se a una reproducció mecànica de la denúncia. Ens sentim les víctimes d'una campanya que pretén desacreditar el model educatiu públic català, atribuint-li una funció adoctrinadora i promotora d'una divisió inexistent. El nostre encausament, a banda d'atemorir tota la comunitat educativa, cerca convertir-nos en el símbol d'un suposat trencament de la convivència a Catalunya. Malgrat l'energia i els mitjans desplegats per vestir una acusació sense fonament, les mostres de suport es multipliquen, com la concentració de l'1 de maig convocada per exalumnes a les portes mateix de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca i l'acte amb la lectura del 10 de maig de comunicat de suport de pares i de mares. Moltes gràcies. Per part de la resta de grups, senyor Font. Gràcies, senyor alcalde. Seré molt breu perquè pràcticament a la seva totalitat subscrivim el que de moment s'ha dit en aquesta sala. En primer lloc, explicar que ens hagués agradat poder adherir-nos a la moció, però per qüestions únicament de temps ens va ser impossible. De tota manera, sí que avancem ja que hi donarem suport votant a favor. Entrant ja en detalls, pensem que hi ha un paràgraf de la moció que defineix molt bé el quid de la qüestió. Compromís per Valls està del tot d'acord quan es diu que es volen aprofitar casos com el de Sant Andreu i el que hi va haver a la Seu d'Urgell per desacreditar el model educatiu públic català. Un model, sempre hi ha aspectes millorables, que per norma general ha demostrat que és integrador i que ha aconseguit tant cohesionar com integrar l'alumnat català. La prova la podem trobar a les classes, als patis i fins i tot fora de l'horari lectiu. Considerem molt greu que es passi per alt la presumpció d'innocència del professorat, mentre que no s'escatimen esforços per posar en valor, des de l'estat espanyol i la justícia, la versió dels denunciants, sovint amb acusacions que freguen l'increïble. No només es destrossa la presumpció d'innocència, sinó que a més els professors han patit escarni, han comprovat com mitjans de comunicació que sí alimenten l'odi han fet públiques les seves identitats i els han assenyalat gratuïtament com a culpables de situacions inversemblants. Per concloure, com abans esmentava, hi veiem al darrere un interès per malmetre la imatge del model educatiu públic català. Els que això els interessa ja saben que l'educació d'un poble és un dels principals fonaments que el sustenta i l'identifica. Gràcies. Per part del Partit Popular, senyor Caballero. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Jo entenc que la moció planteja una sèrie de qüestions que, a part de donar recolzament, també s'hauria d'analitzar. Dels aquí presents, ningú estàvem presents en aquests esdeveniments. I, per tant, com vostès bé diuen en la seva moció,
diuen, alguns professors del centre haurien, condicional, vexat els fills de guàrdies civils per la raó de la seva nacionalitat, injúria als cossos de seguretat de l'Estat. Per tant, és un condicional. Més endavant fan referència que sempre han fet seus els principis de respecte, empatia, diversitat i esperit crític. Per tant, entenc que també el de deixar el de respecte a la llei i, per tant, deixar en mans de la justícia les resolucions que es puguin provocar en temes de la justícia. Això és parlar d'ètica, i ho pot dir tothom, els que estan a favor i en contra del 155, com vostès deien. Ningú és amo de l'ètica ni amo de la veritat. Com que els aquí presents no estava amb ningú, ni tan sols tampoc estava el senyor Einstein, llavors tampoc no podríem fer referència a alguns fets. Sí que és cert que s'ha fet que es van remetre una sèrie de requeriments el 29 de setembre, el 6 i el 27 d'octubre, amb la finalitat que s'actués en defensa dels alumnes i s'exigir responsabilitats si és que n'hi havia. En aquest cas, el govern va optar per una resposta de triple via. Una, condemna dels fets, suport a les famílies i petició de responsabilitats. La segona, posada en mans de la Generalitat, la investigació i resolució dels casos. Tercer, crida al diàleg en el marc del Pacte d'Estat a la calma i a la no generalització. Si hi ha casos concrets, investigarem. Però per actes de persones determinades no taquem de sospita tota l'educació. Aquesta és la realitat. Però a mi em preocuparia, quan abans s'ha fet referència al senyor Einstein, que es dotava d'instruments. Jo no estava allà, però es diu que algun professor va dir estaràs content amb el que hi va fer el teu pare. No puc donar classes normals per esdevingut en el dia d'ahir. La policia i la Guàrdia Civil m'han tractat a pals perquè són uns animals i uns bèsties. Que aixequin la mà als fills dels guàrdies civils. Això diu que es va dir allà i com vostès deien al començament de la seva moció, està tot en condicional. Se suposa, s'haurien. Per tant, són els tribunals els que tindran que jutjar això d'aquí. Ja ha fet el senyor Barberà algun esment que alguns ja havien estat absolts. Per tant, serà la justícia la que tindrà que determinar si no s'ha arribat a un acord a nivell escolar. Criticar la conducta d'uns professors, si així haguessin actuat, no és criticar a tot el professorat. I això em sembla que és una qüestió ben clara. Vostès aquí estan fent esment a filtracions d'alguns mitjans de comunicació. A mi el que em preocuparia, en aquest sentit, és que, a banda de que els jutjats, o qui sigui, qui pertoqui, la pròpia inspecció, dirimeixin sobre si aquests fets han estat o no han estat reals i com han estat, i si han estat, que assumeixi a qui li toca les seves responsabilitats. Jo em sembla que el que a vostès els hauria de preocupar, a l'espera d'aquesta resolució, és com s'han filtrat aquestes notícies, noms i cognoms als mitjans, com ha arribat. I això és una qüestió que ha passat amb aquest fet i passa amb molts fets, lamentablement. I potser hauríem d'analitzar quins filtres hi ha a la justícia o no, com perquè puguin arribar a mitjans de comunicació amb aquest tipus de qüestions. Nosaltres, en aquest sentit, amb aquesta moció, i sense estendre'm el temps que tots els presentadors han ocupat llargament en defendre altres qüestions paral·leles a la moció, hi votarem en contra. I votarem en contra respectant els que vostès mateixos en la seva presentació deien. Del centre haurien, condicional, i agafant els seus principis de respecte i empatia, diversitat i esperit crític, però també d'educació i acceptació de la llei, deixarem que els jutjats actuïn en defensa d'uns menors que suposadament van tindre que escoltar, i dic suposadament, van tindre que escoltar una sèrie de frases que jo em sembla que el senyor Einstein no hagués fet servir o utilitzat mai a les seves aules. Per tot això, reitero, el nostre vot serà contrari en el d'aquesta moció. Per part del PSC, senyora Ibarra. Sí, gràcies.
Bé, en l'exposició de motius i en algunes intervencions que han fet els portaveus que m'han precedit, s'ha parlat del sistema educatiu català, del model educatiu català. Bé, nosaltres creiem que aquest ha estat i és un sistema d'èxit, un sistema del qual els socialistes ens sentim pares i mares. Un sistema que vam haver de defensar els socialistes perquè d'altres, aquells que ara sembla que siguin els defensors de les essències del catalanisme, volien segregat per llengua, com és el cas del País Basc, que també el tenen així. I per tant nosaltres vam creure des de l'inici que el nostre havia de ser un model integrador, un model cohesionador. Dit això, ja entrant en la moció que avui se'ns presenta. Arran de la polèmica de l'Institut al Palau de Sant Andreu de la Barca, l'onada de manifestos, mobilitzacions i notícies aparegudes als mitjans de comunicació, des del PSC diem que defensem l'educació com una eina fonamental per a la construcció d'una societat plenament democràtica i socialment cohesionada i que ens refermem en els principis rectors de la Llei d'Educació de Catalunya, la LEC, que en el seu article 2 diu, entre els principis que enumera, la transmissió i consolidació de valors propis d'una societat democràtica, el respecte a la convivència, l'exclusió de qualsevol adoctrinament, el pluralisme o la participació. Manifestem la voluntat de no alimentar el conflicte ni polititzar més l'escola. Al contrari, som ferms defensors de preservar l'escola del conflicte polític i rebutgem qualsevol tipus d'instrumentalització política de l'educació, alhora que instem a la resta de forces polítiques a no posar en risc la convivència als centres educatius. Demanem que s'aclareixin els fets succeïts allà on s'han produït denúncies per les vies i procediments previstos per l'administració educativa i es prenguin les decisions necessàries per garantir una bona pràctica educativa, corregint males praxis, si n'haguessin produït, tot reiterant el suport i la confiança en els professionals, els i les docents d'aquest país. Reconeixem la pluralitat de la comunitat educativa i creiem fonamental preservar aquesta diversitat com a valor intrínsec d'una societat plenament democràtica. Ens refermem en la nostra voluntat de continuar treballant per la convivència i en aquest sentit creiem que cal garantir el dret a l'educació amb respecte a tothom, amb independència de les seves idees i sense discriminació. Rebutgem l'assenyalament de ningú, siguin alumnes o professors, i condemnem la publicació i difusió tant a mitjans de comunicació com a xarxes socials de noms i cognoms i fotografies de professionals de l'educació per part de càrrecs públics de manera imprudent i irresponsable, la qual cosa no contribueix a la solució. I exigim que el Departament d'Ensenyament doni les explicacions oportunes a partir de l'informe elaborat per la Inspecció Educativa o pel propi Institut sobre els fets objecte de la denúncia realitzada. Amb tots aquests arguments, nosaltres no podem fer altra cosa que donar recolzament en aquesta moció. Gràcies. Hi ha alguna intervenció per part dels grups proposants? No? Sí? No? Entenc que passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? 20 vots a favor i un en contra. Hi ha alguna explicació de vot? No, passaríem al següent punt. Novè, moció presentada pel grup municipal de Crida per Valls CUP d'adhesió a la campanya La revolució de les butxaques públiques. Faig la moció, senyor Robert. Sí, gràcies. Bé, presentem aquesta moció perquè l'Ajuntament de Valls s'adhereixi a la campanya La revolució de les butxaques públiques. Però no només això. Des del nostre punt de vista, i aquesta és una visió que compartim amb aquesta campanya, les administracions públiques haurien de ser exemple amb el seu consum. Per desgràcia, com a Ajuntament de Valls creiem que anem tard. Gran part de la ciutadania ja és conscient que el seu consum és una eina per capgirar dinàmiques de desigualtat social, tant dins del nostre país com especialment des d'una òptica nord-sud. Gran part de la ciutadania ha entès que les seves decisions de compra tenen molt més poder del que sembla. Molta gent ha decidit que no vol que els seus estalvis financiïn armament, que vol consumir energia verda, que vol participar de forma directa i col·lectiva en les decisions que pren una cooperativa o que no acceptaran xantatges amb canvis de seu d'empreses de l'IBEX 35. Anant al contingut de la moció, sobretot en destaquem els acords segon, tercer i quart. En el segon acord demanem incorporar clàusules que puntuïn positivament aquelles empreses que apostin per productes de comerç just. El tercer acord va una mica més enllà, demanem incorporar clàusules que obliguin a les empreses adjudicatàries de serveis o de subministraments de productes susceptibles d'incorporar productes de comerç just a incorporar-los.
I al quart acord demanem promoure la banca ètica de diverses maneres, com fent-se socis d'una entitat de banca ètica o creant eines de finançament amb alguna d'aquestes entitats. Dèiem que presentàvem aquesta moció per adherir-nos a aquesta campanya concreta, però no ens agradaria que només quedés en això. Entenem que l'aprovació d'aquesta moció i el compliment d'aquests acords hauria de ser un primer pas per començar a transformar l'Ajuntament de Valls. Des del nostre punt de vista, cal que deixem enrere totes aquelles licitacions que només valoren el preu i que comencem a ser conscients que com a administració pública també cal que demanem alguna cosa més a les empreses que ens subministren béns o serveis. Creiem que aquesta és una oportunitat de demostrar que tot allò que us hem sentit tantes vegades no són només paraules i que ho podeu portar a la pràctica. Aquí no hi ha l'Lrsal, límits de contractació ni lleis d'estabilitat pressupostària que us ho impedeixin. Es tracta de voluntat política i en aquest sentit esperem que hi hagi voluntat política de començar a canviar aquestes coses. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. En nom de Compromís per Valls. Gràcies, senyor Cartanyà. D'inici, manifestar que la nostra formació comparteix els principis, els valors que pretén posar de relleu el comerç just i la banca ètica. Tal com recull la web de la Revolució de les Butxaques Públiques, el comerç just és un moviment que proposa una relació comercial diferent, justa per a totes les parts que entren en joc quan es produeix un intercanvi. Té en compte valors ètics i mediambientals, enfront dels criteris exclusivament econòmics del comerç tradicional i permet assolir als països del sud el seu desenvolupament social i econòmic. De la mateixa manera, es detalla textualment que la banca ètica és una alternativa als bancs convencionals, una altra forma d'estalviar i invertir que prioritza l'obtenció d'un triple benefici social, ambiental i econòmic. Recupera el sentit original de la intermediació financera, es recull l'estalvi de persones conscienciades i s'inverteix en projectes que garanteixen una millora en l'entorn. Així doncs, la campanya La Revolució de les Butxaques Públiques, com bé diu la moció que ens ocupa, sorgida del manifest, pretén incidir sobre les administracions públiques perquè s'uneixin a aquest gran repte pendent del consum responsable mitjançant la compra pública ètica, entre d'altres. En definitiva, la campanya reivindica equitat i justícia social. I tant en la part expositiva de la proposició com en els seus acords veiem propostes que poden possibilitar-ho i, a més, en el nostre àmbit més proper, propostes realment valentes que permetrien avançar cap a una societat més justa. Canviar el xip no està sent fàcil, ni ho seguirà sent, però cal fer el pas i creure en que un sistema financer ètic solidari és possible. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Francesc Caballero, en nom del PP. Sí, senyor Cartanyà, moltes gràcies. A veure, jo els recomanaria un blog, bueno, no un blog, sinó els recomanaria un programa que el blog de Banca Ètica recomana, que és un programa que es va emetre per Televisió Espanyola, en el programa Documentos TV, que aquest blog de Banca Ètica precisament el diu com un documental ben fet i amb rigor. Per tant, en referència allà, tots podríem aprendre una miqueta en aquest aspecte. I a més, em sembla que el 2013 hi havia un govern que no era pas dels que a vostès els agradaria criticar com és habitual. Anem a analitzar. Sí, si escoltem les qüestions de la banca ètica, són principis que evidentment agraden a tothom. I és així, però és que no és la banca, és que hauria de ser la societat ètica. Tota la societat. I potser si tota la societat fóssim ètics, aleshores no teníem que parlar de banca ètica, de comerç just i tota aquesta qüestió, sinó que tothom actués en principi d'ètica. Són les declaracions pròpies que diu el senyor Esteban Barroso, que és el president de Triados Bank, o de Joan Malé, un directiu també d'aquesta mateixa entitat, que a més és famós per fer moltes xerrades respecte al tema, les quals els hi recomano. O declaracions que fa de Banca Cívica la Marta de la Cuesta, que parla de rendibilitat però amb impacte social, i això tindria que ser el bo. I ells mateixos també públicament reconeixen que, malgrat tot, també s'equivoquen, com tothom. Ves per on? Tothom s'equivoca. Per exemple, Triados va donar suport a la Fundació Hoz Belén, que hi ha una resolució de Nacions Unides precisament condemnant-los per violar drets dels nens. La Bianca Fiane, el Banco Fiare, per exemple, que també està dintre de la banca ètica, està també sota sospita per unes desviacions de 1,6 milions d'euros, ha dit, amb el finançament de la campanya d'Euro a Madrid. Vull dir que,
més que banca ètica, potser hauríem de parlar d'ètica de la societat i que això no es produís en cap dels fets. Vostès fan una referència en aquesta moció i vagi per davant que estic a favor de l'ètica, que hi hagi banca ètica i comerç just. El que passa que els comentaris que faig, que puguin semblar crítics, no és en contra d'aquest fet, sinó que a tot arreu pot passar. Però vostès a la seva moció fan referència a BBVA encapçala el rànquing d'inversors en armament. Bueno, i això és bo o és dolent? Armament de quin tipus? Armament per fer guerres d'aquestes rares o armament per construir, per exemple, armes pels policies que ens defensen la nostra seguretat? És molt senzill parlar en genèric de moltes coses. Continuen amb la seva moció i diuen i exigim, i es torna a repetir, i exigim, i hem d'exigir. Siguem ètics i parlem, demanem, conscienciem, eduquem en aquests valors i principis. Deixem-nos, hem d'exigir. Jo és una petició que els hi faig. És una petició que els hi faig amb aquest aspecte. Comencem l'ètica per les formes. En els seus acords que vostès proposen, diu, subscriure el manifest de la campanya ètica, primer acord, doncs cap problema ni un. Després parlen el segon acord, incorporar una clàusula per a la puntuació dels productes de comerç just, tal. Molt bé. Però tenim que tenir en compte que totes aquestes normatives estan subjectes a la llei 40/2015 de règim jurídic del sector públic, però també als articles 145 de la llei 9/2017 de contractes del sector públic i a la directiva del Parlament Europeu i del Consell de la Unió Europea 2014/23 de la Unió Europea i 2014/24. Per tant, el tema és més complex. No hi ha prou en dir demanem que facin això. I si no, preguntin als que estan al govern quan tenen que fer algun tipus de proposta, que a vegades ens agradaria que hi hagués algun tipus de propostes, com per exemple que es contractessin de cavalls amb algunes concessions, no podem dir-ho, perquè la llei així no ho permet. Per tant, els recomano que també facin referència o es mirin aquestes normes europees i d'altres àmbits que abans he fet esment. Amb l'apartat tercer fan referència al mateix amb l'article 118, que també va inclòs amb el que abans he fet esment d'aquelles referències a unes normes d'igual rang o superiors en alguns casos, tenint en compte que ja és la Unió Europea. En el quart punt posen mostrar compromís per l'impuls de la banca ètica amb les següents accions, fent-se soci d'una entitat financera ètica. Jo entenc que això no és feina de l'Ajuntament. Que des de l'Ajuntament se puguin recolzar o conscienciar o fins i tot organitzar una xerrada de banca ètica i de comerç just, totalment d'acord. Això no els hi discutiré. Però nosaltres no som aquí per entrar com a socis, perquè si no tenim que ser socis de moltíssimes coses, el que es té que fer és treballar. El cinquè punt, que posa organitzar una activitat en el marc de la 19a edició de la campanya Som Comerç Just i Banca Ètica. Cap problema. El que passa que amb el primer punt estic d'acord. Senyor Caballero, si em permet, és que porta més de 5 minuts a la seva... Doncs acabo ja. Perdó, com que els altres han sigut tan extensos abans i jo he xerrat poc ara. No, ja deixem un cert marge, però... Doncs vaig acabant, senyor alcalde. De 3 minuts a 5... Vaig acabant, senyor alcalde. Doncs, amb els aquests primers punts podríem votar-los a favor, però amb els altres, amb la referència que ens els he fet a normativa legal, en aquest sentit no els hi podem donar suport. Moltes gràcies. Vinga, per part del PSC, endavant. Bona tarda, senyor alcalde. Fent una miqueta d'història, nosaltres voldríem comentar que la campanya Som Comerç Just i Banca Ètica va néixer ja fa 17 anys sota el nom de Festa del Comerç Just. Des de llavors, aquest projecte ha anat evolucionant. Primer es va afegir la branca de Banca Ètica i més endavant la d'Economia Solidària. Actualment, la campanya està impulsada per un consorci format per CETEM Catalunya, FETS, FIARE, Alternativa 3, Oxfam Intermón i la XES. I també compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Tarragona. Aquest any 2018, la campanya vol emplaçar les administracions públiques a sumar-se en aquesta revolució de les butxaques públiques, és a dir, a que s'incorpori dins la compra pública criteris i clàusules socials per tal d'afavorir el creixement i la consolidació tant del comerç just com de la banca ètica. En aquest sentit s'emplaça la moció que el grup municipal de la CUP ens ha presentat. Evidentment, des del nostre grup hem de votar a favor d'aquesta moció, ja que l'objectiu que queda totalment enquadrat en la política de base que tenim, el demanar respecte als drets de les persones, optar sempre que sigui possible per les alternatives de l'economia solidària i arribar a l'assoliment d'un impacte social i medioambiental positiu. Molt bé.
Per part d'Esquerra, el senyor Cartanyà. Moltes gràcies. Bé, des d'Esquerra donem ple suport a aquesta moció, ja que entronca plenament amb els ideals republicans que tenim com a partit. La societat que volem per construir la República Catalana s'ha de basar en uns models diferents dels actuals, on es posin de relleu els valors socials i els de l'ètica econòmica. Per això és fonamental posar en marxa accions per potenciar el comerç just i la banca ètica. A vegades ens podem preguntar per què cal fer-ho des de les administracions. Doncs és ben clar. Si ens remetem als seus beneficis, perquè entronquen moltes vegades amb els que es defensen des de diversos àmbits de l'ètica política. El comerç just no és res més que una forma diferent d'entendre la relació comercial, basada en la bilateralitat, amb la igualtat, no des d'una posició dominant amb una oposició que no és dominant. A més, té en compte valors ètics, mediambientals i, sobretot, dona possibilitats a la gent amb menys recursos i amb menys possibilitats. Contribueix, com deia, a crear oportunitats en productors que tenen una situació amb un desavantatge econòmic clar, es basen a tenir una retribució digna pel treball, les seves relacions comercials estan basades en la transparència, en la rendició de comptes, donen més capacitat al productor perquè no depèn dels lobbies econòmics, els lobbies comercials, vetllen per erradicar l'explotació infantil, redunden els beneficis en la pròpia comunitat, hi ha un respecte mediambiental, es treballa la igualtat d'oportunitats i de gènere perquè generalment moltes d'aquestes cooperatives es basen en el treball de la dona. I quan parlem de banca ètica és un nou concepte o un concepte diferenciat d'entendre la banca basat molt en els fonaments ètics. Són beneficis socials, ambientals i econòmics i és una manera de reinventar les finances, basar-se en un altre àmbit per treballar l'economia tradicional. La banca ètica bàsicament i fonamentalment és transparent, té una relació totalment clara amb els seus participants i sap el destí fins l'últim euro del que s'ha invertit, té uns criteris d'inversió clars i fonamentats en el que inverteixen i com destinen aquests diners que la gent hi aporta. Són bancs que es basen en la participació, en la presa de decisions, són col·laboratius, el seu benefici sempre redunda sobre tothom i una de les coses bàsiques i que moltes banques defineixen, i cito textualment una frase que ells fan servir, la banca ètica no fa caritat, simplement canvia els valors, els objectius del capital i el funcionament intern. Per tant, queda clar que la nostra aposta com a partit és la potenciació dels models socialment justos i ètics. Estem per aquests sistemes transparents, participatius i que no tenen els vassallatges, els poders econòmics i els lobbies comercials, el que al Regne d'Espanya es coneix popularment com el vassallatge a l'IBEX 35. Cal impulsar-nos i fer-ne difusió i aquí hem de fer un esment del que s'ha fet. Des de la Regidoria de Benestar Social hem treballat amb exposicions, xerrades i formacions ciutadanes en temes de fiscalitat justa, de pobresa energètica, que també està vinculada amb aquest funcionament. I també hem de posar de manifest la feinada que estan fent les entitats del tercer sector per difondre, per fer pedagogia, com pot ser el CETEM, Intermón Oxfam, FIARA i moltes d'altres entitats que no només són entitats que generen productes, sinó que són entitats que difonen el producte que generen altres entitats. També vull recordar les jornades de consum republicà que s'estan duent a terme precisament aquests dies, una iniciativa de l'Assemblea ICOPCAM per difondre aquest model que hem estat parlant i que, aprofitant que hi pot haver gent que ens estigui seguint en l'streaming o a través de la ràdio, convidar que aquest dijous a 7:45 del vespre a Casa Cultura s'explicaran, entre d'altres models, el de la banca ètica. Per tant, és un bon moment per informar-se i per fer el pas de canvi. Per tot això, perquè a la gent moltes vegades li costa fer aquests canvis de model, creiem que cal que des de les administracions siguem palanca de transmissió d'aquest model social i econòmic que ha d'edificar la nova república. A vegades se'ns diu que no fem o que no estem per aquests canvis. Jo només recordaria que
que en totes les licitacions que s'han fet aquest mandat des de serveis socials s'han incorporat clàusules socials en tots els contractes i s'han incorporat i són presents. Per tant, és una tònica d'aquest Ajuntament d'anar canviant les coses conforme la mateixa societat va canviant. Per tot això i perquè creiem que aquesta palanca de transmissió ha de fer aquest canvi de model social i econòmic per edificar la nova república i creiem, ho impulsem i, com deia, en aquestes clàusules ja ho vam fer i també donarem suport a aquesta moció per anar canviant aquests models i ser tractora de la ciutat. Per part de Convergència i Unió, el senyor Marc Ayala. Bona tarda, moltes gràcies. Entre altres punts, la moció que avui presenta el ple de l'Ajuntament, el grup municipal de la CUP, demana incorporar clàusules socials de comerç just i de banca ètica dins dels plecs administratius i els concursos públics que impulsen les administracions. Ja en aquesta línia, el 5 de març del passat 2015, l'Administració de la Generalitat de Catalunya, mitjançant el Departament de Presidència, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya van signar un conveni de col·laboració per a l'impuls de la incorporació de clàusules socials en la contractació de l'administració pública local, en compliment d'una resolució del Parlament de Catalunya que instava precisament el Govern de la Generalitat a establir acords d'aquest tipus. A la vegada, la nova llei de contractes del sector públic, la llei 9/2017, i que ha entrat en vigor just aquest any, transposa diferents directives europees que introdueixen ja de manera definitiva la possibilitat d'incorporar criteris socials, ambientals o de transparència, entre d'altres, en els processos de contractació pública. Tot plegat, pensem que representa un salt endavant i en positiu que hem d'entomar per responsabilitat sobretot social. Les institucions podem i hem de liderar un procés de canvi per estimular noves fórmules i mercats amb aquesta consciència social. Som, de fet, un dels primers agents econòmics importants i també en aquests àmbits precisament socials i, per tant, la incorporació d'aquests criteris, com els que es proposen avui en aquesta moció que debatem, representen tot un avenç i, precisament per tots aquests motius, votarem a favor de la moció que es presenta. Hi ha alguna intervenció més? No? Entenc que anem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 20 vots a favor i una abstenció. Si no hi ha canvi d'explicació de vot, passem al desè punt. Moció presentada pel grup municipal d'Esquerra a favor de la ratificació del conveni 189 de l'OIT per la dignificació del treball de la llar i les cures. Defensa la moció, el senyor Cartanyà. Moltes gràcies. El treball de la llar s'ha associat moltes vegades sempre en l'àmbit de la reproducció i s'ha atribuït històricament a les dones, que no ha estat considerat treball i s'ha deslligat de tots els processos productius. Aquesta percepció social condiciona el marc laboral i legal i les condicions laborals i les situacions d'explotació que es donen al sector. A més, una part important d'aquestes treballadores avui en dia són estrangeres i moltes es troben en situació irregular. Això encara agreuja més la seva situació i precaritza la seva relació laboral. Es van fer reformes legals el 2011 i 2012 que reconeixien el caràcter laboral del treball a la llar, però van desaprofitar aquesta oportunitat per equiparar les treballadores de la llar a la resta de treballadors i treballadores del règim general. Va ser una reforma totalment insuficient, on van tenir la gran idea de fer responsables de la cotització les mateixes treballadores de la llar sense cap mena de responsabilitat pels contractadors. Una mesura que potser estava més encaminada a mirar de fer aflorar aquest nínxol d'economia submergida que no pas per vetllar pels drets laborals de les treballadores de la llar. La inclusió com a sistema especial, que és el que van fer dins el règim general de la Seguretat Social, comporta aspectes que són molt discriminatoris. Es manté el desistiment voluntari en comptes de garantir el dret d'un acomiadament motivat. S'exclou de la llei de prevenció de riscos laborals, del fons de garantia salarial i molt especialment de la prestació d'atur. Altres mancances vinculades amb l'especificitat del treball a llar afecten a les pensions dignes per a aquestes treballadores o la possibilitat de denunciar els incompliments de la normativa, ja que el fet que el centre de treball coincideixi amb el domicili del contractador impossibilita l'acció de la inspecció de treball.
D'altra banda, moltes vegades les treballadores estan soles, tenen una situació d'inferioritat davant del contractador i desconeixen molt els seus drets. Això agreuja la seva situació de precarietat i afecta la seva capacitat d'organitzar-se i de reivindicar els seus drets. Fins a dia d'avui, l'Estat espanyol no ha ratificat el conveni 189 de l'Organització Internacional del Treball, l'OIT, sobre el treball digne de les treballadores a la llar, tot i que hi ha d'altres països de la Unió Europea, com poden ser Bèlgica, Portugal, Irlanda, Itàlia, Finlàndia o Alemanya, entre d'altres, que sí que ho han fet. Per aquests motius, creiem que és bo que portem aquesta moció amb l'adopció d'uns seguits d'acords que bàsicament insten el govern de l'Estat espanyol a ratificar el conveni 189 de l'OIT, per fer-ho que de manera immediata es pugui garantir l'equiparació de drets de treballadores i treballadors de la llar i de les cures a la resta de treballadors del règim general de la Seguretat Social. També s'insta el govern espanyol a que dintre aquest marc s'incloeixi tot el que exclou la llei actual, que pugui estar dintre la llei de prevenció de riscos laborals, el fons de garantia social i especialment la prestació de l'atur, i també explorar la viabilitat i l'impacte de vies alternatives al sistema actual de contractació de les treballadores de la llar, com pot ser en altres països han fet els xecs serveis, vigents en diversos països de la Unió Europea, que això porta a realment fer efectiva la creació d'ocupació i, a més, fer aflorar tota aquesta economia submergida. També proposem que des del mateix municipi promoguem iniciatives socials i econòmiques per millorar i dignificar el treball de la llar i les cures, sobretot en la vessant d'informar, d'assessorar i acompanyar aquestes persones que puguin tenir la necessitat de fer aquests passos. Per tant, per tot això creiem que fora bo que en aquest consistori s'aprovés aquesta moció. Molt bé. Per part dels grups, posicionament, senyor Font. Gràcies, senyor alcalde. De sortir d'avançar el nostre suport a la moció amb l'objectiu que sigui aprovada pel màxim de vots possible i que Valls formi part del grup de municipis catalans que ja han fet costat a aquesta proposició. En els darrers anys, diversos factors relacionats amb el paper de les dones, la crisi o la manca de recursos per la llei de dependència han obligat a les famílies a buscar alternatives que resolguin les seves necessitats de cures en poc temps i a baix cost. Aquests llocs de treball han estat ocupats majoritàriament per dones immigrades, moltes d'elles atrapades en situació d'irregularitat i sovint amb treball a l'economia informal. Dones que no gaudeixen plenament dels seus drets humans i laborals, dones a qui s'exigeix fer tasques de la llar, però també oferir cures a persones grans o infants amb horari flexible i en condicions laborals molt precàries. Fan possible així, en bona part, l'escassa despesa pública en la prestació de serveis socials. Si bé les persones treballadores de la llar i de la cura estan sostenint en aquests moments una part substancial dels pilars de la nostra societat del benestar, la invisibilitat i desregulació de la seva tasca, la seva vulnerabilitat i la manca de reconeixement marquen la tònica en el discurs polític i social. Crec que aquest extrem ens ha de fer reflexionar a tots. Com a exemple de bona pràctica i que ajuntaments de referència hi estan compromesos amb la dignificació de treballadores de la llar, podem recordar que l'Ajuntament de Barcelona va aprovar al plenari de 26 de maig de 2017 la mesura de govern de democratització de la cura, que inclou 68 actuacions adreçades a posar les cures al centre de les polítiques municipals per al període 2017-2020. En definitiva, queda molt per fer en aquest camp des de totes les administracions. Reconèixer la feina de la llar com una part de l'economia de les cures, creant un servei sobre l'economia de les cures, promoure un major control del compliment de la normativa, especialment per part de les agències de col·locació i de les entitats privades, promoure mesures de prevenció, denúncia i sanció de la violència masclista en el treball de la llar, promoure la formació de treballadores i treballadors dels ajuntaments per poder oferir informació sobre els drets laborals i atenció integral a les persones treballadores en el sector de la llar i cures, o impulsar un diagnòstic de la situació del sector i de les condicions laborals de les persones treballadores de la llar i les cures dels nostres municipis, per citar uns exemples. Gràcies. Senyor Caballero. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Agrair-li el gest d'abans de deixar-me allargar una mica més la intervenció, que m'havia passat involuntàriament. Ho compensaré amb aquesta, que serà molt més breu. Direm al senyor Cartanyà, són dos comentaris o matitzacions simplement. Ha parlat tota l'estona en sentit de femení, treballadores, però
Jo conec casos també de treballadors, també de la llar. Per tant, ho dic perquè, com que normalment a l'esquerra sempre té aquest costum de parlar en femení quan pluralitza o dir els dos sexes, també parlem també de treballadors, no seria una discriminació cap als treballadors a la llar, que també n'hi ha, i li asseguro que n'hi ha. I també fer un altre comentari respecte al tema d'inspecció de treball. El tema d'inspecció de treball sí que és factible amb contractes de treballadors de la llar. No li explicaré el com i el quan perquè això és una qüestió ja més professional que no pas política. Però dit aquestes matitzacions, li diré que l'exposició de motius que s'ha fet amb aquesta moció és certa. Espanya no ha ratificat encara aquest conveni amb l'Organització Internacional del Treball i segurament es deu a qüestions a vegades tècniques en el temps, que és que la matèria que el govern estatal es va fer al mateix temps que es va regular al mateix temps que s'aprovava precisament aquest conveni internacional. Però el raonament va dins de la filosofia que la majoria dels partits defensem, anar integrant els diversos règims especials cap a un de general, aquest és un dels objectius que hi ha de fer en aquest àmbit, i que es mantinguin, tot i així, algunes especificitats. Per tant, demanar, com fa aquesta moció, al govern que compleixi amb els acords internacionals signats, entenem que no suposa una crítica injusta, sinó que és així correcta, i per tant, en aquest sentit, nosaltres li votarem a favor d'aquesta moció perquè és acceptable des del punt de vista ideològic, reiterant que és una qüestió, que és un raonament que va dins la filosofia que la majoria dels partits defensem i que està precisament en trànsit de fer-ho. No faré allò de votar abstenció dient-li que el govern central ja estava o ja tenia previst treballar amb això i així d'aquesta manera evitar de votar una moció a favor presentada per l'esquerra, com en altres casos altres partits fan. Bé, en altres casos no, com és habitual, per no dir sempre, però per donar exemple de tarannà que se'ns agrada escoltar, el vot serà favorable. Moltes gràcies. Per part del PSC, senyor Martínez. Gracias, señor Batet. Las personas que trabajan en el hogar, en trabajos de limpieza y cuidados, constituyen un colectivo invisibilizado y que sufre los efectos de la desigualdad de un sistema que prioriza el capital antes que los cuidados. Hace más grandes las diferencias entre las trabajadoras respecto al sueldo y además niega oportunidades de formación, cotizaciones y la imposibilidad de acceder a las prestaciones por desempleo. Actualmente las condiciones de trabajo de este sector vienen reguladas por el Real Decreto 1620/2011, que entró en vigor en enero del 2012. A pesar que este decreto reconoce el ámbito de trabajo del hogar como un ámbito plenamente laboral, este trabajo continúa como un sistema especial dentro del régimen general de la Seguridad Social y aún se mantienen aspectos muy negativos como son la posibilidad de poner fin a la relación laboral sin la debida justificación, la exclusión de la prevención de riesgos laborales del Fondo de Garantía Salarial y muy especialmente la exclusión de la prestación de desempleo y otras coberturas como la maternidad. Con este contexto, y tal como está planteada la normativa actual, se incentiva la economía sumergida y se favorece la dependencia económica de las trabajadoras del sector, mayoritariamente mujeres, de las administraciones públicas, mediante los servicios sociales o de la pareja, casi siempre masculina, especialmente por el hecho de no tener cubiertas sus necesidades económicas, por la precariedad de sus condiciones salariales, sin reconocimiento de los días de vacaciones u horas extras, entre otras, y por no tener derecho a la prestación de paro por maternidad o derecho a la baja por enfermedad desde el primer día. Igualmente, debido a la falta de control laboral dentro de los hogares y la inexistencia de contratos por escrito en muchas ocasiones. Especialmente remarcable es la vulnerabilidad en la que se encuentran las trabajadoras internas y la nula protección que ofrece la normativa ante esta mayor exposición a abusos y peores condiciones laborales. Por otra parte, en el 2011, la Organización Internacional del Trabajo, OIT, aprobó el convenio 189 que trata sobre el trabajo digno para las personas trabajadoras del hogar y que entró en vigor en 2013. Por primera vez, gobiernos, personas empleadoras y trabajadoras acordaron unas condiciones mínimas internacionales destinadas a mejorar la vida y los derechos laborales de las personas trabajadoras del hogar, poniendo sobre la mesa la necesidad de igualar sus derechos al resto de personas trabajadoras. El acuerdo firmado en la conferencia de la OIT en Ginebra reconoció que el trabajo del hogar está infravalorado, explotado e invisible, que realizan principalmente mujeres y niñas,
Muchas de ellas son emigrantes que se encuentran en situación precaria y desfavorecida y particularmente expuestas a la discriminación con respecto a las condiciones de contratación y trabajo, así como a otros abusos de los derechos humanos. El convenio es un tratado internacional vinculante para los Estados miembros que lo ratifiquen, cosa que no ha hecho todavía el Estado español. Ante esta situación, la ratificación del convenio 189 de la OIT sobre el trabajo digno por los trabajadores y trabajadoras domésticas, si bien no cubriría la totalidad de las demandas de las trabajadoras del hogar, significaría una incuestionable mejora de las condiciones de trabajo dentro del sector, dado que el convenio 189 garantiza el reconocimiento efectivo del derecho de negociación colectiva, da preferencia a los contratos escritos en conformidad con legislación nacional o con convenios colectivos, garantiza el descanso diario de las trabajadoras, incluidas las que residen en el hogar para el que trabajan. No estarán obligadas a permanecer en el hogar o en acompañar a los miembros del hogar durante los periodos de descanso, diario o semanal, o durante las vacaciones. Asegura la igualdad de tratamiento entre las trabajadoras domésticas y las trabajadoras en general en la relación a las horas normales de trabajo, la compensación de las horas extraordinarias, los periodos de descanso diario y semanal y las vacaciones anuales pagadas. Asegura que las trabajadoras domésticas disfruten de condiciones no menos favorables que las condiciones aplicables a las trabajadoras en general con respecto a la protección de la seguridad social, lo que debería significar el fin del sistema especial discriminatorio para las trabajadoras del hogar. Facilita la inspección de trabajo, la aplicación de las normas y las sanciones, fijando incluso la necesidad de especificar las condiciones de acuerdo con las que se podrán autorizar al acceso al domicilio del hogar. Por todo lo expuesto, nuestro grupo votará sí a esta moción. Gracias. Per part de la CUP, senyor Robert. Gràcies. Sobre la moció que ha presentat Esquerra, creiem que està bé presentar mocions que a vegades ens arriben de nacional, però que també caldria fer autocrítica i mirar què estem fent al propi Ajuntament. Creiem que com a Ajuntament som responsables de la precarització dels treballs de cures i en tenim un clar exemple amb la Fundació Vilaniu. La moció, com moltes de les que s'han presentat en aquest ple, acaben sent una petició al govern de l'Estat espanyol i quan arriba a l'apartat concret municipal no tenim la capacitat de fixar cap mesura concreta per avançar contra la precarització del treball de cures a la nostra ciutat, cap ni una. Creiem que és una constatació trista tenint en compte que la moció la presenta el grup responsable d'aquestes àrees a l'Ajuntament de Valls. I ens sembla poc correcte demanar coses a l'Estat quan a nivell local no ens autoimposem alguna mesura. La Fundació Vilaniu no és l'únic exemple de la precarització d'aquests treballs de cures. Per exemple, la cronificació de la precarització a la residència al camp és un dels altres àmbits que des de l'equip de govern no s'ha treballat prou. Potser caldria, abans de presentar aquestes mocions, mirar què estem fent exactament com a Ajuntament. Malgrat aquestes esmenes, nosaltres hi votarem a favor. Per part de Convergència i Unió, senyor Ayala. Bona tarda, moltes gràcies. Malauradament, durant masses anys i encara avui dia, la nostra societat ha desprotegit massa sovint les treballadores i treballadors de la llar d'un marc legal i laboral amb unes condicions laborals dignes i òptimes per desenvolupar correctament aquesta feina. La situació d'irregularitat que afecta moltes de les persones que treballen en aquest àmbit laboral és evident i requereix de solucions que evitin aquesta precarització. L'any 2011 i el 2012 es van impulsar reformes laborals que van permetre reconèixer el caràcter laboral del treball de la llar, però que, malgrat tot, no van ser capaces d'equiparar aquestes treballadores de la llar i treballadors a la resta de treballadors del règim general, manllevant drets com el d'acomiadament, la prestació d'atur, les pensions dignes o la prevenció de riscos laborals. Per fer front a aquesta situació i per tal de vetllar per aquests drets laborals del treball de la llar, la moció que avui es presenta al ple municipal demana que ratifiqui el conveni 189 de l'Organització Internacional del Treball per tal de garantir l'equiparació dels drets de les treballadores i treballadors de la llar i de les cures a la resta de treballadors i treballadores del règim general, instant el govern espanyol a legislar per tal de garantir tots aquests drets. Com a grup municipal, coneixedors d'aquesta situació i conscients que cal treballar per dignificar el treball a la llar, votarem a favor d'aquesta moció. Moltes gràcies. Molt bé. Senyor Cartanyà. Bé, gràcies. En resposta al senyor Robert, dir-li que, clar, sí, aquí posa cures, però està referit a les persones que van a treballar en domicilis, no
regulades per un conveni. Quan vostè parla de Fundació Vilaniu, els treballadors de la Fundació Vilaniu, els treballadors de la residència al camp, són treballadors que treballen per una empresa, que estan regulats amb un conveni, que tenen un salari digne, que tenen una prevenció de riscos laborals, que tenen atur, que tenen tots els drets garantits. No comparem les peres amb les pomes i, a més, vostè sap, i ho sap perquè el seu grup té membres representants tant al Consell d'Administració del Pius Hospital com a la Fundació Vilaniu, que totes les consultes que s'han fet sobre la seva suposada precarització i vulneració de drets dels treballadors s'han respost, s'han donat les explicacions, s'han posat els reforços que calia i els treballadors treballen en les condicions laborals òptimes per poder fer la seva feina i per poder fer la seva cura. Tenim problemes estructurals d'edifici però no tenen res a veure amb les condicions laborals dels treballadors. És a dir, no podem comparar treballadors que tenen tots els seus drets amb treballadors que estan treballant sense una seguretat social que els garanteixi tots els drets. Em sembla que no podem comparar una cosa amb l'altra. Aquesta moció és molt clara, està dirigida a un sector que està en precari i que està treballant fent feines de la casa i curant i acompanyament a gent. I no té res a veure una cosa amb l'altra. Molt bé. Hi ha alguna intervenció més? No? En poc que s'aprova per unanimitat? Sí? Queda aprovada. Passem a l'onzè punt, moció presentada pel grup municipal del PSC, candidatura de progrés per la millora del polígon industrial de Valls. Té la paraula la senyora Ibarra. Sí, gràcies. Bé, com que la moció és molt concreta, passarem a la seva lectura perquè crec que és prou entenedora. En el ple celebrat l'octubre del 2015, el grup municipal del PSC va presentar una moció per a ser debatuda i votada respecte a l'estat del polígon industrial de Valls. En aquesta moció es posava de manifest l'existència de mancances en el polígon industrial de Valls. Llums que no funcionaven, senyalització en mal estat i insuficient, ferm amb clots, brutícia, així com necessitats emergents de les empreses existents i de nova implantació que havien de ser ateses. Passats gairebé 3 anys d'aquella moció, que va ser rebutjada per l'equip de govern, i d'accions puntuals, com per exemple la renovació del paviment de part del carrer Artesans, seguim constatant l'existència de punts negres en el polígon i d'accions que cal portar a terme per millorar-lo en alguns aspectes. Els i les socialistes tenim el convenciment que la indústria és una gran generadora d'ocupació i, per tant, de riquesa a la nostra ciutat. I, per tant, l'òptim manteniment del polígon industrial ha de ser una prioritat pel govern municipal. És per tot això que el grup municipal del PSC proposa a aquest ple l'adopció dels següents acords. Primer, que el govern municipal millori la senyalització del polígon industrial incorporant, amb el consens de les empreses existents, el nom de les grans empreses que hi estan implantades, a fi que siguin punt de referència per a aquelles que busquin aquelles empreses o d'altres més petites que hi siguin properes. Segon, que el govern municipal estudiï la millora de la mobilitat i de la seguretat en l'encreuament entre el carrer Fusters i Curtidors i emprenguin les accions necessàries per tal d'evitar els accidents que s'hi produeixen. Tercer, que el govern municipal millori la il·luminació tot el polígon industrial. Quart, que s'acabi la millora de l'asfaltat dels carrers Artesans, completant tot el carrer. I cinquè, que es doni trasllat d'aquesta moció a la Cambra de Comerç i Indústria de Valls i a l'Associació d'Empresaris del Polígon Industrial. Moltes gràcies. Molt bé. Per part dels grups hi ha posicionament, explicació de vot. Senyor Caballero, explicació de vot per part de la CUP. Sí, senyora Vicente. Sí. Bé, és la segona vegada que debatem en aquest ple durant aquesta legislatura sobre el mal estat del polígon industrial. Continuem sense tenir un pla de mobilitat específic pel polígon, que des de la CUP vam demanar que s'inclogués al pla de millora urbana. Creiem que és un pla imprescindible per millorar les deficiències que presenta el polígon actualment. I com en altres temes importants a ciutat, anem molt tard en la planificació. Cal un ens que gestioni i centralitzi totes les necessitats del polígon per tal de tenir una visió estratègica del sector industrial al municipi, ja que si no continua sent un projecte apedaçat i sense coordinació. Un dels objectius del Camp de Valls, Parc Industrial de l'Alcamp, representa que hauria de ser la potenciació i la millora dels serveis i infraestructures dels polígons industrials. Temes com la mobilitat, l'accés a la fibra òptica, la millora en la il·luminació i la seguretat són cabdals per assolir un mínim d'estructura per a potenciar i ser un polígon de referència internacional. Sí que és veritat que fa un any es presentava un pla amb 10 mesures concretes per millorar el polígon industrial, però continuem tenint mancances importants, sobretot pel que fa a la mobilitat, la seguretat i la il·luminació.
Així doncs, creiem que l'Ajuntament s'ha de posar les piles i tractar el polígon industrial de manera unitària, no reparcel·lant en les diferents regidories les diferents problemàtiques. Tornem a insistir el que ja vam esmentar a l'octubre del 2015, quan el grup socialista va presentar una moció sobre el polígon. Quan el 2009 estaven en el govern, estava en les seves mans crear un pla de mobilitat específic pel polígon i la implementació d'altres mesures que anessin en la línia de millorar els serveis i l'estructura del mateix polígon. No creiem que una de les prioritats a millorar sigui la senyalització, tal com diu el primer acord, ja que des del 2015 s'ha millorat en aquest aspecte, però en canvi la millora en la mobilitat i la seguretat creiem que són imprescindibles. Per aquest motiu hi votarem a favor. Per part del govern té la paraula la senyora Ferrer. Sí, moltes gràcies, alcalde. Bé, amb tot el respecte, senyora Ibarra, sembla que a vegades presentin mocions a aquest plenari sense conèixer els detalls. Em sap greu perquè jo crec que sempre que s'han adreçat a mi per qualsevol qüestió ho hem parlat i hem pogut anar resolent dubtes perquè entenc que aquesta és la millor manera de treballar. Però també estaria bé que abans preguntessin i s'informessin una mica millor. Ho dic perquè, per exemple, quan parla d'acabar de l'asfaltatge del carrer Artesans, potser hagués estat bé que abans parlessin amb els interessats. Nosaltres sí que ho fem. Sí que mantenim un diàleg constant amb l'Associació d'Empresaris del Polígon, perquè entenem que aquesta és la millor manera de treballar pel polígon i d'anar establint entre tots les prioritats. Si vostès ho haguessin fet, si haguessin parlat amb l'associació, com fem nosaltres, haguessin sabut que, per exemple, sobre el cas de l'asfaltat del darrer tram del carrer Artesans que vostès reclamen a la moció, la gent del polígon considera que potser hi ha altres zones on és més necessari. És més necessari actuar, tenint en compte, en primer lloc, una visió global de l'estat dels carrers del polígon i, en segon lloc, quina és la densitat d'empreses, és a dir, tenint en compte on fa més falta. Precisament, parlant-ho amb ells, és com establirem quin o a quins carrers s'asfaltaran aquest any 2018. Hi ha previst asfaltar 7.200 metres quadrats de carrers i ara es decidirà, junt amb l'Associació d'Empresaris, on s'actuarà. Aquesta és la millor manera de treballar i li faré un repàs dels resultats que això va donant. Aquests 2 últims anys, amb els plans d'ocupació, s'han reparat voreres als carrers Artesans, licoristes, fusters, curtidors, manyans, boters, és a dir, la zona més antiga del polígon, un total 1.400 metres quadrats. Pel que fa a l'asfaltat de carrers, s'ha asfaltat, com vostès saben, 20.000 metres quadrats del carrer Artesans. Però el que potser no saben és que també s'han fet millores d'asfaltat al ferm dels carrers Basters, Manyans i Curtidors, 1.300 metres quadrats. En total, aquests 3 últims anys es destinaran 375.000 euros de manera directa al polígon industrial, 75.000 euros en manteniment i 300.000 euros en inversió. Sobre l'enllumenat, dir-li que vam aprovar per Junta de Govern el 16 de febrer d'aquest any la contractació a l'empresa Consultoria Energètica i Ambiental BioQuite, l'assessorament tècnic per a la redacció del projecte de millora de l'enllumenat del polígon industrial. Una vegada tinguem l'auditoria, podrem redactar el projecte executiu de la reforma integral de l'enllumenat del polígon industrial. Pel que fa a senyalització, el juliol de l'any passat es va executar el pla de senyalització del polígon, instal·lant 28 senyals de trànsit i de llocs d'interès. Pel que fa a la senyalització de localització d'empreses que em comenta, hi ha 2 panells de la carretera del Pla, un a cada extrem, i un al començament del carrer Artesans. Però aquesta es tracta d'una senyalització que al seu dia va posar una empresa privada. Es pot parlar amb l'associació d'empresaris d'aquest tema, però en tot cas que sàpiguen que aquesta no ha estat mai una reclamació per part d'ells. Sobre el tema de mobilitat a l'encreuament del carrer Curtidors i el carrer Fusters. Dir-li que els tècnics de serveis municipals ho estan estudiant. La millor opció seria una rotonda, però és un tema complex, atès que hi ha una de les 4 cantonades que no té el mateix radi que les altres 3. El fet que aquesta cantonada tingui un radi inferior a les altres provocaria una invasió de la calçada, cosa que desplaça els eixos dels carrers i, per tant, no es pot construir una rotonda d'unes dimensions acceptables pel trànsit pesat que hi circula. Perquè la rotonda pugui tenir les mateixes dimensions que l'existent a la cruïlla dels carrers Artesans amb Curtidors, caldria modificar la vorera, donant-li el mateix radi que les altres, radi definit de planejament.
Però un problema afegit que hi ha és que a la mateixa cantonada en què es troba instal·lada una arqueta de registre soterrada de serveis de telefonia, un punt de llum i tota la línia elèctrica. Com ja li he dit, els serveis tècnics municipals ho estan estudiant i s'està preparant la documentació per demanar a Telefònica si és possible el trasllat d'aquesta arqueta de registre soterrada de serveis que hi ha a la zona. Pas previ indispensable per començar a estudiar la construcció de la rotonda en aquest punt. I tot i que no ho esmenta la moció, un aspecte que afecta també el manteniment del polígon i que ens preocupa és la neteja viària. Actualment, el polígon industrial es neteja tots els dissabtes a la tarda, que és quan hi ha menys activitat al polígon i es fa amb l'escombradora mecànica a la Citicat. Tenim alguns punts detectats amb abocaments de residus fora de contenidors o gestió de residus inadequada, però estem treballant per millorar-ho. Periòdicament, els tècnics dels serveis municipals fan inspeccions a tot l'àmbit del polígon industrial per detectar incidències o incompliments de la normativa vigent en matèria de neteja i residus. Durant l'any 2017 es van fer 12 requeriments i 4 expedients sancionadors i aquest any, 2018, hem fet 8 requeriments i 4 expedients sancionadors. Per anar acabant, el polígon, el seu estat i el seu manteniment són per nosaltres una gran prioritat, ja que és l'autèntic motor econòmic de la ciutat i de creació d'ocupació. Perquè ho és. Ho hem fet treballant conjuntament amb l'Associació d'Empresaris del Polígon i les empreses que hi ha instal·lades. Perquè ho fem des d'una acció coordinada de les diferents regidories i departaments per abarcar des d'aspectes de seguretat ciutadana fins a promoció del sòl industrial, passant pel manteniment i noves inversions. Perquè hem estat capaços de convertir el polígon de Valls com una zona atractiva per a la instal·lació d'empreses i la creació d'ocupació, com ho demostren inversions com Floritets, Griffith Foods, Prat Internacional i ben aviat Frigicoll. Perquè hi ha molta feina feta, perquè se n'està fent molta, i també perquè l'estat del polígon és per nosaltres una prioritat estratègica de ciutat, per aquests motius els hem de dir que votarem en contra de la seva moció, per ser una moció poc fonamentada. Si vostès volen, estem a la seva disposició per parlar-ne de manera constructiva, com sempre fem, i per resoldre tots els dubtes que puguin tenir. Moltes gràcies. Hi ha alguna intervenció més? Senyora Ibarra. Sí, gràcies. Bé, senyor Ferrer, amb tot el respecte, el mateix respecte que vostè s'ha dirigit a mi, em dirigeixo a vostè. Nosaltres no presentem les mocions sense conèixer la realitat. De fet, nosaltres també parlem amb empresaris del polígon i amb treballadors que treballen al polígon i transitem pel polígon i, per tant, sabem on hi ha els clots, sabem les faroles que no funcionen, sabem les parcel·les que estan buides, brutes, i sabem, per exemple, que entre el carrer Fusters i Curtidors hi ha molts accidents i per això presentem aquesta moció. Presentem aquesta moció de la mateixa manera que la vam presentar fa 3 anys, la que vam presentar, i que creiem que ha donat un bon resultat perquè tot i que vostès la van votar en contra i no va prosperar, s'han fet actuacions interessants. Però el que a nosaltres ens preocupa, més enllà de que ens ha dit que ja parlarem, estan estudiant el tema de mobilitat, eren els tècnics que l'estan estudiant, ens sembla bé que es faci un estudi acurat i que es delimiti o es determini quina és la millor solució, si una rotonda o un altre tipus de solució, però que es faci ja, perquè clar, els accidents passen i passen sovint i per tant s'ha d'actuar de seguida. Però el que també ens preocupa, vostès que diuen que el polígon industrial és una prioritat, és que nosaltres veiem l'execució del pressupost municipal i, per exemple, veiem que el 2016, de manteniment del polígon industrial amb una partida de 25.000 euros, en van sobrar 10.121 amb 54. Ens estranya que sobri això quan hi ha molts aspectes que es poden millorar del polígon. O el 2017, amb una partida també de 25.000 euros, en van sobrar 13.777 amb 41. També ens estranya que vagin sobrar aquests diners. Per tant, bé, entenem que no voteu la moció, però esperem que aquesta moció o els acords d'aquesta moció o aquells que vosaltres cregueu que es puguin implementar, tot i que els voteu en contra, al final puguin ser efectius, que això és el que ens interessa, treballar tots plegats per Valls. Gràcies. Senyora Ferrer. Sí, el que comenta que a final d'any 2016 van sobrar 10.000 euros i el 2017 13.000 euros, això és perquè s'ha fet l'obra al novembre, desembre, octubre, però la factura no arriba fins al gener. Llavors hi ha la modificació pressupostària que es passen els diners a l'any següent, però les partides s'han esgaurit.
Molt bé, entenc que passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Eh, 8 vots a favor i 13 en contra. Molt bé, passaríem a alguna explicació de vot, sí. Senyor Font. Gràcies, seré molt ràpid. Abans no hem intervingut perquè ja ens vam expressar el 2015 votant a favor de la moció que va precedir aquesta i donant-li suport, com també hem fet en aquesta ocasió. Com a explicació de vot, tan sols dir que tot el que sigui aportar propostes de millora per a la ciutat, com ara el polígon industrial, nosaltres hi farem costat. Això no treu que, com ja vam dir fa un parell de mesos, altres actituds del PSC doncs, no les podem compartir en absolut. D'altra banda, tornant al contingut de la moció, sabem que el govern destina majors recursos que el 2015 per fer actuacions al polígon, fins i tot en partides fixes al pressupost. Ens sembla correcte, però també ens sembla apropiat que l'oposició vetlli perquè les coses es facin encara millor. Per això hem donat suport a la proposició. Gràcies. Senyor Caballero. Sí, senyor Caballero, moltes gràcies. Nosaltres hem votat a favor d'aquesta moció perquè tot el que sigui proposar que qualsevol element que pugui ser la imatge de Valls de cara a l'exterior i de cara pròpia també, i que pugui atraure inversors, es té que cuidar al màxim. Que hi hagi a la moció alguna inconcreció o no, és el de menys. L'important és la voluntat que, en el fons, es presenta amb aquesta moció. També, gràcies a la presentació d'aquesta moció, hem conegut actuacions del govern, que algunes d'elles desconeixíem, i per tant s'han posat tots bé les piles. Jo suposo que encara que aquesta moció hagi estat votada en contra pel govern, traurà els seus fruits i s'esmerçaran més amb el polígon, i sobretot tenint en compte que estem a un any d'eleccions. Que no n'hi hagin abans d'altres eleccions, senyor Caballero. Sí, tindrà feina abans d'hora. Entenc que ja s'han donat les explicacions de vot. Passaríem al 12è punt de pregs i preguntes. No en té pregs i preguntes. Senyor Caballero. Perdó, senyor. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Portàvem unes preguntes de qüestions diguem-ne urbanístiques i tal, però les deixarem pel pròxim plenari perquè se les tornem a mirar per si un cas ho hem fet malament. Però voldria fer-li dues preguntes de protocol o rigor. Una, ja sabem que el rei continua arraconat allà. La pregunta és, perquè no es queixin que no preguntem per altres, el retrat del senyor Quim Torra, no president, quan hi serà en aquest saló de plens. I de pas també si el rei recuperarà la seva posició també on li pertoca, segons la normativa legal vigent. I després una altra qüestió, que és la que em preocupa més, que vostè en aquests darrers dies ha intervingut en diferents programes de televisió com a portaveu del seu partit, del PDeCAT, i hi ha hagut algunes declaracions que m'han encuriosit. Dic, o jo no estic visquent a Valls o no me n'entero. Estic visquent, enterar-me'n crec que me n'entero. Però hi va haver una pregunta que vostè deia que no hi havia cap tipus d'incidència social o de desajustos amb la convivència a Valls, que tot era una bassa d'oli. És bassa d'oli que nosaltres li demanem que es compleixi la llei i estigui el retrat penjat del rei i no està? És bassa d'oli quan, respectant tots els pensaments, demanem que, per exemple, el dia 12 d'octubre, fes la hispanitat, amb respecte als que pensem diferent a vostè, demanem que, com a mínim aquell dia, onegin les banderes oficials a l'Ajuntament? Llavors reitero la pregunta. Estem visquent amb una bassa d'oli? S'estan respectant tots els pensaments? Jo entenc que no, però com que vostè ho va afirmar categòricament en cadenes de televisió, era per assabentar-me'n perquè potser sóc jo el que no se n'entera. Algú prega una pregunta més, senyora Ibarra? Sí, gràcies. Sí, crec que diverses persones, diversos regidors, no sé si els portaveus o d'altres regidors de l'Ajuntament, hem rebut un correu d'unes persones afectades, sembla ser per unes ocupacions il·legals del carrer Flavià,
si no recordo malament, i bé, sembla ser que són unes ocupacions de persones que causen problemes a la comunitat de propietaris, amb altres propietaris de la zona, fins i tot al barri. Això ens fa pensar que, evidentment, sabem que hi ha diferents tipus d'ocupacions. Aquelles de les famílies que per necessitat han d'ocupar un habitatge perquè no poden fer front al pagament d'un lloguer, o aquelles famílies o aquelles persones que decideixen no pagar-ho i ocupen l'habitatge per usos, diguem-ne, que poden comportar problemàtiques. Voldríem saber, més enllà d'aquest tema puntual, que suposo que ja coneixen i per tant entenc que ja hauran de fer un seguiment o hauran de fer alguna actuació concreta, voldria saber si han pensat de fer algun protocol d'actuació en aquests casos i si es convocarà la Junta de Seguretat Local o si en la propera Junta de Seguretat Local aquest serà un punt de l'ordre del dia per definir quina estratègia, a banda de la social que s'haurà d'aplicar, també la de la policia local o en tot cas de Mossos d'Esquadra que s'hagués de fer. Gràcies. Algun prec, alguna pregunta més, senyora Vicente? Sí, volíem preguntar si ja s'ha convocat la taula mixta del barri antic, que es va dir en passats plenaris que en breu se convocaria. I després també dir que se'ns va dir en una reunió que vam tenir amb l'alcalde ja fa 2 anys i mig, si no m'equivoco, que se'ns convocaria a la resta de grups municipals per parlar de les línies estratègiques del futur del barri antic, doncs si es farà durant aquesta legislatura. Senyor Huguet. Gràcies. Jo també tenia un prec. El passat 4 de maig hi va haver la taula de cohesió social en la qual es va presentar la memòria del Pla Local d'Inclusió i Cohesió Social del 2017. També es va fer un desplegament de la memòria de serveis socials de l'any passat i des de la CUP ens qüestionàvem el per què no es va explicar els projectes que treballen per la inclusió social i la cohesió des d'altres regidories, cultura, ensenyament, joventut. Volem creure que també n'existeixen, però el prec no va tan dirigit a saber quins projectes són, sinó a evidenciar una manera de funcionar i de veure les polítiques massa sovint parcialitzada. La CUP sempre ha demanat un treball així més transversal, més integral i cooperatiu, però una vegada més es demostra que aquesta tasca requereix d'un esforç i d'una mirada diferent. Esperem que a poc puguem palpar aquesta transversalitat que tant de bé fa a les polítiques públiques. Gràcies. Hi ha algun prec, alguna pregunta més? No? Anem a donar les respostes. Sí, amb aquesta darrera pregunta, a veure, el PLICS és transversal. Hi ha activitats que les fan diverses entitats i diversos departaments de l'Ajuntament. A la taula del PLICS hi ha representats, a la taula que hi éreu vosaltres, a més els partits polítics, hi ha representants de totes les administracions que treballen. Es va presentar la memòria de serveis socials i l'estat de compliment dels projectes del PLICS diferenciats, i hi ha una comissió permanent en la qual també hi sou, que es va fent el seguiment de tots els àmbits. Hi ha programes dels PLICS que es porten conjuntament des de diverses regidories d'esports, regidories d'ensenyament, regidories dels mateixos serveis socials, d'habitatge, i està recollit en els 87 punts del PLICS, o 87 programes, qui impulsa, qui fa, i al costat hi tenim el grau de compliment. Em sembla que més transversal que això i més visual que això i més clar no hi ha, i a més estan recollits per àmbits, els que estan complerts, els que estan en execució, els que es compliran aquest 2018, vam donar compte de tot això. És qüestió d'agafar la memòria i aprofundir dintre, i a més estan penjades a la web, vull dir que totes les memòries estan penjades a la web i estan disponibles, i el grau de seguiment també. Per tant, no sé què més podem fer per demostrar que treballem transversalment, perquè treballem transversalment i a la taula del PLICS es reuneixen 45 agents diferents, des d'agents socials, agents d'administracions i partits polítics. Molt bé. Sobre els diferents aspectes, dir-los-hi sobre
als afectats del carrer Fabrià, dir-li que l'Ajuntament de Valls està al damunt del tema. De fet, és un tema que està, des d'un punt de vista, tractant-se amb Mossos d'Esquadra, de policia local, i a més hi està amb temes judicials entremig, que hi ha diferents regidories afectades, i és un tema delicat, perquè hauria d'entendre vostè que quan hi ha temes judicials i a més aspectes que no vull comentar aquí en públic, sàpiga que l'Ajuntament n'és sensible i n'estem al damunt, i òbviament amb les limitacions que tenim com a actuació pública davant d'aquests aspectes que no són fàcils. I també els demanaria que tenim prou espais de debat en comissions, juntades de portaveu, etc. Si veuen temes sensibles que afecten a persones i a més amb aspectes socials, abans d'esbombar-los en pim-pam-pum, doncs els oferim aquests espais per poder-ne parlar, perquè, com comprendrà, no entrarem en valoracions al voltant d'aquests aspectes. Vostès són lliures de fer les preguntes que vulguin, com és d'altra, i jo li demano que en les reunions es tractin. Les taules mixtes, em consta que demà mateix n'hi ha una, se n'han fet diverses també a nivell de seguretat ciutadana i benestar social. De fet, una de les reunions que vam tindre amb l'Associació de Veïns del Barri Antic va ser activar aquest aspecte, que era la principal prioritat, i hem centrat els esforços de les diferents regidories implicades, i també és cert que hi ha voluntat, com vostès reconeixen, de tirar endavant tot el tema estratègic que ja ho saben que tirarem, i que és una voluntat política també compartida, entenc que és compartida per part de la CUP i per part del govern al voltant d'aquest aspecte, i també pels propis veïns, amb els diferents interlocutors que hi hagi d'haver, és a dir, comerç, patrimoni, les diferents entitats implicades en aquest aspecte. I em sembla que preguntes, veig que el senyor Caballero està sempre preocupat pel rei, deu ser el rei que té un 60% de la nota el rei d'Espanya, que el 60% de catalans, quan el valoren, li posen un 0. Aquesta és la nota que li posen els catalans, un 0 patatero, però 0, no un 1, un 2, el 60% un 0. I és la institució pitjor valorada per tots els catalans. La pitjor valorada de tots els catalans, pitjor fins i tot que el Partit Popular, senyor Caballero. És a dir, de totes les institucions valorades, el rei i la monarquia ho dic perquè potser no cal que faci esforços en defensar-lo, perquè potser defensar el PP encara li anirà més bé. Dir-los que és evident que hi ha un nou president, i si hi ha un nou president doncs és evident que tindrà un espai al Saló de Plens de l'Ajuntament, però per aquest alcalde el president legítim de Catalunya és el president Puigdemont, com ha votat en 2 vegades al ple del Parlament de Catalunya en aquesta legislatura. I per tant, sent coherents l'Ajuntament de Valls amb el Parlament de Catalunya, haurem de ser coherents també des d'un punt de vista del tractament institucional que rebem. I finalment, li he de dir que jo no soc portaveu del PDeCAT. Jo en tot cas soc un diputat del Parlament de Catalunya, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. És aspecte. I jo li he de dir que no faré aquí el ple de l'Ajuntament és entrar en debats parlamentaris del Parlament de Catalunya. Si volen entrar en debats parlamentaris del Parlament de Catalunya, els seus 4 diputats ja tenen allà els espais per poder-ho fer, i no convertiré l'Ajuntament de Valls en cap cas en un espai per poder parlar al voltant del Parlament de Catalunya. Tanmateix, vostè que demana respecte a tots els pensaments, jo li diria que hi ha polítics catalans que, per tindre un cert d'ideologia, estan a la presó. I per tant que vostè, que representa el partit que governa conjuntament amb el Partit Socialista i Ciutadans, han permès aquests fets tan repressius entorn als catalans i a les catalanes, li he de dir que ho trobo un punt cínic. Perquè, en tot cas, el que hi ha són persones que han hagut d'anar a l'exili i estan a la presó per defensar ideologia.
com la persecució que està tinguent aquest alcalde davant la Fiscalia sobre les seves actuacions. I amb les diferents visites dels diferents cossos policials pel que va succeir aquí baix el dia 1 d'octubre, buscant, com no pot ser d'altra manera, la inhabilitació de l'alcalde, perquè no es pugui presentar a les pròximes eleccions i no pugui exercir el seu càrrec polític. Per tant, li he de dir que no pateixi, que ja té un braç executor, que ja li fa la feina, per tal de manllevar la ideologia, en aquest cas de l'alcaldia de l'Ajuntament de Valls, i que en cap cas renunciaré a aquesta ideologia, per moltes amenaces que hi puguin haver dels estaments policials o judicials cap a la meva persona. Això sí que li puc ben assegurar. D'acord? Si no hi ha res més, aixequem la sessió.